Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres en aquesta recta final de campanya que coincideix amb la recta final de la primavera. Demà, amb l'escalfor de l'estiu, ja no es podran publicar enquestes. Les últimes han coincidit a donar com a força majoritària a Catalunya en Comú Podem i a Espanya al PP, que ahir durant el debat de TV3 van ser objectiu de la majoria dels atacs. Doncs això, avui parlarem de com s'està escalfant la campanya, però també d'un estudi que ens analitza tots plegats a partir de les emoticones que utilitzem al WhatsApp i també de la informació que traslladem a través de les nostres fotos de perfil. Així que ja les podeu començar a treure. Xavier Torrents, Odetxe Arte, Sebastià Serrano, Alejandro López Fonte i Tian Riba. Molt bona tarda. Bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos. Un aplaudiment, sisplau, del públic que avui ens acompanya des de Balaguer. Moltes gràcies. I abans que res, estrenem setmana a Altafulla. Allà ens hi espera l'Espartac Peran amb el Màriu Serra, amb les paraules en ruta. Endavant, què tal, com esteu? On esteu enfilats avui? A dalt de l'Ajuntament, dalt d'un terrat, perquè tinguem bones vistes. De seguida us ho ensenyem. Helena, comencem un dia molt especial aquí a Altafulla, al Tarragonès, perquè és solstici d'estiu. Justament passada la mitjanit començarà l'estiu, per tant, nova estació, però nit de lluna plena, també. Sí, senyor, i això es veu que no passava exactament des de l'any 67, que ja són unes quantes dècades. Per tant, què venim a dir? Que som a Altafulla perquè som també a la setmana de Sant Joan, i aquí celebra la nit de bruixes. Això serà el 24, el dia de Sant Joan, i també el dia 25. Vistes, el que dèiem, perquè sapigueu a la zona on som. Mireu, allà tenim el castell d'Altafulla al seu costat, a l'església de Sant Martí, i és de les poques viles de la zona del país que han mantingut un nucli antic en patrimoni arquitectònic tan ben conservat. La seva vila closa, però també el barri Mariner, la primera línia de mar, que hi serem justament dimecres. Aquesta és la plaça on treballarem aquests dos dies, dilluns i dimarts. És la plaça de l'Ajuntament. Aquí farem programa. Aquí és on esperem la gent d'Altafulla. Els altafullencs i les altafullenques, acompanyeu-nos, sisplau. Exactament. I sabrem moltes coses, com la rivalitat, per exemple, si mirem justament allà baix i tenim Torredembarra. Ui, això sí que és una rivalitat. A Torredembarra anomenen els altafullencs mosquits per la presència del riu Gaià, i ells s'hi tornen, sí. I els anomenen escarbats. Per tant, el rotllet va una mica just. Exactament. Si seguim, si deixem Torredembarra i ens acostem a aquesta mena de turonet, aquí tenim la vila romana dels Munts. Ho haurem de descobrir, perquè darrere hi ha unes cales precioses. Tindríem el mar pròpiament d'Altafulla, i si continuéssim cap a aquella zona, hi tindríem Tarragona. Paraules en ruta. Sí, un munt, però jo em concentro, a part d'això dels mosquits i els escarbats, en el verb anar. Aquí més val dir que marxes en comptes de que te'n vas, perquè tenen una dita que diu que si te'n vas, posa-hi un tap. I es refereix a una mena de trànsit intestinal que no cal precisar. No cal, no cal. És alguna de les paraules en ruta. Ens veiem després, Helena, fent la crida sobretot a la gent d'Altafulla que ens acompanyi en aquestes paraules en ruta, que es preveuen màgiques, amb sorpresa. Ho veurem després. Molt bé. Quina llum més maca que es veu ara a aquesta hora des d'Altafulla, després de les pluges del cap de setmana. Ens retrobem després amb l'Espartac, amb el Màrius Serra. Per cert, avui també parlarem del que dèiem abans de WhatsApp. No sé si tu tens WhatsApp, Sebastià. Tens WhatsApp? En tinc, sí. Uso poc, però sí. Veig que ho fas amb una certa com resignació, com si no et quedés més remei que tenir-ne. Una mica és així. Una mica és això. Sí. Com és que és això? Jo penso que, no sé, és tan gran en aquests moments la informació que ens arriba, i estar en xarxes, que jo ja en tinc prou, com aquell que diu, amb el correu electrònic que m'exigeix doncs, la meva vida universitària, així d'estar en contacte amb molta gent, però sí que l'utilitzo, i un cop al dia ho miro. Després parlarem, com dèiem, amb dues... Però també voldria dir que en aquests moments ja hi ha addiccions fortes. Home. I per part de la gent jove és en fi, molt complicat. Amèrica, per exemple, diuen que unes més de 100 de mitjana missatges al dia, i això són molts missatges, i hi ha molta gent que està addicta i que només està pendent de que li xiuli o que li faci el que sigui. Dius molta gent addicta, Amèrica, Copa Amèrica, sí. Guanya Argentina a Venezuela, i després quines imatges ens podríem imaginar dels jugadors celebrant que han guanyat davant de Venezuela i que han passat a semifinals? Doncs imagina't, amb cava, brindant... S'ha acabat, és això. Els jugadors a dins del vestidor, mirant el WhatsApp, mirant les xarxes. Després tindrem aquí, com dèiem, el programa divendres, dues estudiants que han guanyat un premi perquè han fet un estudi sobre el WhatsApp, sobre com el fem servir en funció de l'edat, com escrivim els nostres missatges, quines emoticones utilitzem més, quines menys, i quina és la informació
que volem donar o que donem a través de la foto del nostre perfil, perquè en el fons, qui més qui menys, quan enviem per primera vegada un WhatsApp a algú, després d'enviar-li el WhatsApp, anem a mirar quina foto s'ha posat de perfil. No sé per què serà, però ho fem. Bé, què us va semblar el debat d'ahir de TV3? Molt millor que l'anterior de desembre, eh? Molt millor. Cal dir, a veure, que aquests debats, quan són tanta gent, a vegades, com triga el debat, vam estar tots fins més de la mitjanit, doncs arriba un moment que cansa, que cansa. Però tot i així, hi ha guanyadors i perdors, no tant del debat, sinó del fet que el debat, com estava situat una mica més l'endemà de l'Equador de la campanya, fa que en unes eleccions en les quals un de cada tres catalans i un de cada tres espanyols, depèn de l'àmbit que mirem, encara no han decidit el seu vot. Per tant, el debat pot acabar tenint un cert impacte social amb això. Amb això. No sé si vols que parlem ja de... No, podem anar, diguem, opinant i després repartim jocs. Jo, com que ha dit el Xavier que és millor que el del mes de desembre, jo discrepo i crec que és el debat més avorrit que s'ha fet mai en la història de totes les campanyes electorals a Catalunya, a Espanya i al món en general. Estic bastant d'acord. A veure, no sé si és el pitjor, però és el cas que va ser... Anem desenvolupant. A mi em sembla que tots van ser, tots els candidats, molt conservadors a l'hora de marcar els seus discursos. I això va fer que fessin que els seus missatges fossin molt previsibles, per tant, que moltes de les coses que es van dir ja les hem conegut tant durant la precampanya com en el que portem de campanya, com en els mesos posteriors del 20D, i per tant hi havia poca novetat discursiva. I el fet que no hi hagués gaire risc, que ningú s'atrevís a anar més enllà, a qüestionar altres coses, per mi el va fer bastant previsible en aquesta línia que deia el Tian. Alejandro. Doncs a mi em va agradar. Jo discrepo. Em va agradar perquè... Primer perquè penso que va estar molt ben moderat i després perquè va haver una qüestió per mi molt important que va dir, escolti'm, aquestes propostes que vostè en diuen, com les pagaran? O sigui, diguin què volen fer, però diguin d'on sortiran els diners per fer aquestes coses. I això va clarificar bastant la posició de cadascú dels partits. En el tema econòmic, al final, no, he llegit avui que era tots contra el PP. Bueno, al final el PP és el que governa i és el partit que s'ha de batre, no? És el partit que li has de guanyar al govern. És normal que els demés el que apliquin o parlin de polítiques contràries als que estan governant. A mi em va agradar, jo no busco, no m'agraden els debats aquests de barallar-se i Tomàs i de no presentar propostes. M'agraden els debats, són més avorrits, però al final nosaltres el que necessitem és informació. I la informació, ahir vam obtenir més informació sobre temes concrets que en altres debats que... Permeta'm argumentar, quan dic avorrit, evidentment no ho dic ni pel format, que em sembla que generalment els debats de TV3 donen 50.000 voltes al format dels altres debats de les altres cadenes, estèticament fins i tot, o també estèticament, o sobretot estèticament també. Aplaudeixo també la Mònica Terribas. Jo dic, els sis candidats no van aportar novetats, com diu la ODI. Segurament també, i això també s'ha d'entendre, perquè venim d'unes eleccions el 20 de desembre i de sis mesos en què s'han estat donant voltes a les eleccions el 20 de desembre. Però, si tenim en compte, aquestes eleccions venen, segones eleccions, però que venen després d'una triple crisi, que és una crisi econòmica, és una crisi de confiança en la política, per tant, de corrupció, entre altres coses, i d'una crisi social, se'n diu territorial, de relació entre Catalunya i Espanya, de l'única cosa en la qual es va intentar aprofundir, i ja entenc també que el temps és limitat, va ser de la tercera pota, que és quan es va animar més el debat, però jo no vaig sentir cap recepta sobre la crisi econòmica, ben argumentada i ben estructurada i ben desenvolupada, i no vaig sentir tampoc cap recepta sobre el tema de la corrupció, ni un debat en profunditat sobre el tema de la corrupció. Per això, i després passa una altra cosa. A Catalunya els candidats es coneixen molt. També es coneixen a Espanya, eh? Però hi ha un bon rotllo que està molt bé, que jo crec que és d'agrair, perquè també permet argumentar millor, però també fa que els debats, que sempre han de ser més de confrontació, estiguin mancats d'aquesta confrontació. Sí. Bé, deies, Sebastià, que no t'havíem escoltat, hauries de desempatar, eh? Jo desempato, a mi em va agradar bé. I penso que tampoc esperem que hi hagi grans propostes, en cap debat. I per això penso que un debat, la millor manera és de treure-li la veu
i aleshores veure no verbalment com se relacionen doncs, les persones. Que... I llavors, el debat no verbal era un debat agradable. No hi havia una gran crispació, no hi havia... I tu en pots pensar que realment es podrien arribar a entendre aquestes persones. Jo això ho penso. És cert, i falta, però no necessitem d'informació en aquests moments verbal. N'hi ha tanta i la reps per tants costats que jo penso... I a més va ser una bona directora. Si ho pensem, ho veiem no verbalment. I llavors veiem com una orquestra. La veritat és que la Mònica va fer una tasca de direcció. Ens agafem en això. Que, no sé, com els grans directors. Ens agafem justament al llenguatge no verbal i parlem, per exemple, d'entrada, després ja entrarem en continguts, de la posada en escena. Escolteu Jorge Fernández. ¿Queda bien esta? Esta no crea problemas, ¿no? Verde botella, verde esperanza. Pero la Asamblea Nacional Francesa, ¿no pots imaginar un diputat que entri sense corbata? Així de clar. El Parlament és al revés. En relació amb el que deia el Sebastià Serrano ara, que hi ha un seguit de continguts que ja ens els sabem perquè estem repetint eleccions, som repetidors en aquest sentit, i per tant els missatges més o menys ja els tenim apresos, i per tant agraïm encara més aquest tipus d'imatges del que es feia en temps de publicitat o en l'abans o en el després, en el que es deien... És que això té a veure amb la vida personal. Em permets fer-te una pregunta molt personal, Helena? A veure, el grau... És que té a veure amb la campanya electoral. Sí, sí. A veure, tu tens 3 fills, oi? Sí. Quan els vas tenir? Diguem-ne, com els vas tenir? A la meva edat? Sí. Diguem-ne, quants mesos? 34, 37 i 40. I quants van ser 9 mesos clavats? No, 37, 39, 40. Setmanes, sí. Mesos no, perquè llavors ja ens anàvem a anys... Doncs això... Això té relació... Això té relació... Amb això donaria part, diguem-ne, part de raó... Llavors ara li donaria un argument encefat al Tian i a l'Odil, diguem-ne, que clar... És que entre les eleccions del 27 de setembre a Catalunya, 27 de setembre a Catalunya i 26 de juny, són 9 mesos menys un dia. És com un embaràs i un part. O sigui, i a més a més, com un part, diguem-ne, repetit 3 vegades en el mateix període. Clar, no és el mateix tenir el primer fill que el tercer. Hi ha coses conegudes, sabudes, llavors mires més altres detalls. De cara a barraca. Clar, doncs això que va passar a tu, o qualsevol mare, o qualsevol parella, diguem-ne, en relació als segon o altres fills, passa també a les eleccions. És que no hem d'oblidar una cosa que per sabuda a vegades no posem èmfasi. Hem tingut moltes, per no dir masses, eleccions en els darrers anys. A més, hi ha un altre tema. És que el ciutadà el que vol és realment un pacte. I el que vol és veure... que hi ha un possible pacte entre les persones que s'estan presentant. El to del senyor Rufián a l'anterior debat va ser absolutament diferent del to que va emplear ahir. I llavors, això jo penso que arriba un moment que si tu estàs veient un debat i veus que la gent té una impossibilitat de pactar res perquè hi ha un enfrontament gran, això incrementaria l'abstenció. Per tant, el grau de maduresa política en el resultat d'aquestes eleccions, si es compleix el que diuen les enquestes, estarà en joc des del punt de vista del PSOE i des del punt de vista de Ciutadans, que són les dues forces que d'entrada no els donen ni la majoria, que en aquest moment li estan donant, a nivell d'espanyol parlo, al PP, en segona posició Podem, i per tant el PSOE i Ciutadans hauran de veure si per segona vegada, aquest cop ara sí, diuen, doncs ara haurem de cedir, perquè no hem guanyat i hem de permetre una certa governabilitat amb qui sigui, o amb Podem, o amb el PP. Sí, és veritat, però aquí, amb aquests, no avancem molt. En canvi, jo em vaig fixar, si comptéssim nosaltres la quantitat de somriures que hi va haver ahir en el debat, increïble. I ara jo penso, amb els pocs somriures que hi va haver, pràcticament només d'una persona, en el debat que van fer a Madrid, aquell debat a 4. Cap. I la cara era una cara d'agressivitat, i justament el somriure vol dir això, és un neutralitzador de l'agressivitat. I per tant, no sé, és un element que hi havia un cert grau, podríem dir, i això era bo. Però també els 4 que debatien en el debat a 4 són els 4 que poden ser presidents del govern, uns més facilitat, els altres menys, però són els 4. En el debat dels candidats catalans no hi ha cap candidat que s'hi jugui tant com perquè no pugui somriure.
perquè són candidats per Barcelona, veritat, no són candidats però, a la presidència del govern. Cosa que... I a més les eleccions, perdona, Sebastià, s'han plantejat d'una manera, que, per exemple, si s'haguessin plantejat com un pols real entre els partidaris del referèndum i els partidaris de la independència, això volia dir, per exemple, que s'haguessin agrupat Convergència i Esquerra i hi hagués un pols real, aleshores sí que potser hagués pogut haver-hi més tensió per la voluntat de pintar el mapa d'un color o d'un altre. Però com que sembla que el mapa està claríssimament pintat ja d'una determinada manera, el fet que no hi hagi aquesta competitivitat fa que la tensió baixi i que la tensió baixi fa que el debat sigui més avorrit, senzillament. Però el que hi va haver moltes cares molt agressives i nosaltres sabem que a la persona que l'està mirant veure una cara agressiva el fa agressiu i el fa infeliç. Jo crec que va sortir un grau d'infelicitat gran del debat que van tenir i en part era justament pel llenguatge verbal i no verbal que utilitzaven. Això ens condiciona. Sí, jo crec que també en aquests debats el que és important pels candidats, o hauria de ser important, és saber empatitzar d'alguna manera amb l'espectador. No? I a vegades trobo que això els costa molt, als polítics, no? En general. Crec que van amb el discurs molt après, no se surten de les, no, dels punts que tenen, de les idees que volen colar, no, el missatge que volen que surti d'aquest debat, i de vegades trobo que actuar amb normalitat, no, com un ciutadà més que està fent política com podia haver fet una altra cosa, no, segurament de manera temporal, ajuda a connectar més amb un electorat que està molt cansat d'això, no, de tantes eleccions seguides, que li repeteixin tantes promeses que sovint no es compleixen i que tampoc està clar que siguin efectives, que potser a vegades aquest aspecte es descuida una mica i qui és més normal connecta millor amb l'electorat. De vegades és tan absurd com això, no? Utilitzant un verb que acabes d'utilitzar, ho deia, jo crec que el debat que es va fer a nivell dels quatre candidats a Madrid era, ho podem resumir, amb l'antipatia. El debat que va haver ahir no havia simpatia, però sí empatia, que és el verb que has utilitzat abans. I llavors és, a Madrid utilitzen l'antipatia, a Catalunya utilitzem l'empatia, però per fer què? Per treure de l'apatia una bona part dels ciutadans que possiblement, i sobretot a Catalunya perquè hi ha Sant Joan i la Revetlla pel mig, possiblement estan pensant si anar a votar o no. Per tant, cal treure els ciutadans de l'apatia de no anar a votar, perquè de debò el que passi a Catalunya és completament decisiu en el futur govern o no govern a Espanya. O sigui, Catalunya en aquest cas, i si m'equivoco, doncs la setmana vinent ja em desdiré, però fins ara diguem-ne, vaig ben encaminat, diguem-ne, en aquest sentit, és cabdal el que passarà a Catalunya. És a dir, quanta gent, si l'abstenció, el nivell d'abstenció que hi haurà a Catalunya. Bé, anem ja als continguts, perquè un dels moments més destacats és quan es parlava del model d'estat. Tot això és el que va donar de si quan es parlava del tema referèndum. Com canviareu el PP, el PSOE, a Ciutadans, al Tribunal Constitucional? Com ho fem, Xavi? Amb qui ho fem i quan ho fem? Una paraula magnífica i meravellosa que ens va portar a trencar el bipartidisme el 20 de desembre i que ens pot portar a guanyar les eleccions del Partit Popular ara. Es diu fraternitat. I en aquesta paraula tots ens fem molt més forts. Quan vàreu fer aquella famosa roda de premsa presentant la història del Ministeri de la Plurinacionalitat, que vam quedar tots una mica perplexes, allà no hi havia la qüestió del referèndum. Aquell dia allà no hi era. L'any demà hi va ser, però aquell dia no hi era. Quina casualitat. L'única proposta de solució política que hi ha damunt la taula és la que ha fet el Partit Socialista. És abordar una reforma federal de la Constitució, és renovar el contracte entre Catalunya i Espanya. Catalunya no cal que sigui encaixada a Espanya com si fos un moble de l'IKEA que li fots un parell de cops. Sí que hi ha gent que ens ha volgut partir la cara. Hi ha gent que ens ha atacat les seus, hi ha gent que ha amenaçat l'Albert Rivera. Nosaltres no tenim que demostrar la catalanitat, és un fet objectiu, no és opinable. Nosaltres representem la catalanitat que no vol trencar amb Espanya. Ja no existeix Convergència i Unió pel procés. Unió Democràtica la va trencar. Convergència no sabem on és, però ja fins i tot aquí. Ja... Sí, sí. Home, ja, no. Fins i tot ja ha acabat trencant la CUP. O sigui que ja el que no trencarà és Espanya, li puc assegurar. No hi ha cap reforma federal, o com vostè vulgui anomenar-li, senyora Batet, i vostè ho sap, que contenti els independentistes. Després parlarem de la fraternitat a la qual apel·lava Xavier Domènech, però un tema també de vestuari, Sebastià. Van la majoria amb camisa blanca, això vol dir alguna cosa? No,
Hi ha alguna intencionalitat en aquest? És possible. Primer que deu contrastar doncs, amb altres coses que porten i a la millor doncs, el blanc sempre ha estat un color net i, en fi, està blanc. Uh-huh. És una cosa dona llum, que... també. Dona llum, sí. Parlava sí, Xavier sí. Domènech de fraternitat. Què us va semblar quan va incloure també aquest concepte enmig del debat? És un concepte complicat, perquè la fraternitat per si sola tampoc soluciona les coses, no? En el cas del referèndum pot haver un sentiment de fraternitat molt gran en molts aspectes, no? Culturals, de proximitat, però el referèndum al final és una solució política que requereix moltes més coses a part de fraternitat. I jo crec que Xavier Domènech tenia el problema que justament en l'altre debat que van fer conjunt de les televisions espanyoles, Pablo Iglesias havia dit que no era una línia vermella el referèndum i això li ha fet flaquejar una mica la campanya. Clar, era evident que per part d'Esquerra Republicana i de Convergència aprofitarien això per atacar una mica el seu principal rival en aquestes eleccions, que al final és en Comú Podem. El que passa és que és curiós que el tema del referèndum al final s'ha convertit en molt secundari en aquesta campanya electoral, perquè és difícil que això tiri endavant, tothom ho sap, però la resta de candidats en aquestes eleccions tampoc solucionaran el tema, perquè ni el PSC podrà fer la reforma constitucional que vol fer per aquest estat federal, segurament, ni en el cas dels partits independentistes, el fet de defensar la independència a Madrid també té una contradicció intrínseca molt gran, tenint en compte que el procés al final es debat a Catalunya i fins al setembre segurament estem en una mena de pausa, no? Estan fent anuncis i els anuncis són les eleccions espanyoles. Però sí que és veritat que treu tensió aquesta situació, treu tensió, com abans també deia el Tian, al debat català, a l'interès d'aquesta campanya, no? Perquè això, perquè la qüestió catalana, per molt que al final depengui de Madrid, té una part de pròpia que és molt important i encara pesa molt, i ningú té una solució màgica que pugui fer funcionar després d'aquestes eleccions. Hi ha una altra raó d'haver utilitzat la paraula fraternitat per Xavier Domènech. Pensem que simbòlicament, diguem-ne, a nivell de símbols polítics, el centre-dreta o la dreta sovint utilitza el concepte de llibertat de la Revolució Francesa, l'esquerra utilitza normalment el concepte d'igualtat i el centre-esquerra també de la Revolució Francesa. Llavors, clar, ara el Xavier Domènech, a diferència del que en Comú Podem, o millor dit, de la iniciativa d'abans o el PSUC encara molt més lluny dels anys 80, en Comú Podem ara té una posició que és central en el mapa del sistema de partits de català, en el qual sortirà en primer lloc, diuen les enquestes. Llavors, li convé, com per esgarrapar votants de tot arreu, li convé un concepte que no sigui ni d'un cantó ni d'un altre. Per això el concepte de fraternitat és com més suau o més universal. Llavors, encara que ells no ho diguin, perquè no volen espantar el seu electoral més fidel, però clar, en Comú Podem esgarrapa vots als socialistes. Agafa tots els vots que tenia abans Iniciativa. Vol agafar vots de les CUP, i ara matitzaré una cosa amb el tema del referèndum. Però fins i tot agafa, que això és el que no volen reconèixer, però a nivell electoral és cert, hi ha un votant volàtil, és indecís, que abans que a vegades votava els socialistes i en altres ocasions votava el Partit Popular o els Ciutadans, que ara no votarà cap d'aquests tres que acabo de mencionar i votaran Com ho Podem. Clar, per agafar un ventall tan ampli de votants necessita utilitzar conceptes més, diguem-ne, més això, fraternals, uh-huh. Mai millor dit. I en relació al referèndum, bé, jo crec que allí es va una mica detonant, que ja veurem els darrers dies, però jo crec que el referèndum tornarà a estar sobre la taula aquests darrers dies de campanya electoral. Per què? Perquè Esquerra Republicana, després de la crisi que ha tingut la CUP, si vol esgarrapar tots aquests votants que en principi no van a votar perquè no tenen l'opció de la CUP, ha d'enfatitzar aquesta qüestió dia sí, dia també. I en quant a Convergència, justament allí un dels moments més tensos justament els va tenir entre Xavier Domènech de Comú Podem i en Quico Homs de Convergència. I justament pel tema referèndum. Per tant, que no hagi estat en la primera part de la campanya electoral un tema cabdal al referèndum, no vol dir que no surti des d'ahir i que a partir d'avui, veurem els mítings avui al Telenotícies d'avui, vull dir, si això surt, torna a sortir avui com un tema cabdal, serà un tema estrella també en aquests darrers dies. Jo no deia tant que no sigui un tema estrella o no, perquè sí que és veritat que ha anat sortint i continuarà sortint, sinó perquè és tan difícil que pugui arribar a haver un referèndum vista l'aritmètica que probablement hi haurà segons les enquestes, que això treu tensió a la qüestió, perquè segurament, tot i que en parlin molt, serà de difícil aplicació, ho deien en aquest sentit. Sí, sí. Alejandro, que feies tornar a escoltar. Bueno, jo, el tema de fraternitat utilitzat pel Xavi Domènech, jo entenc, per al tema que estava parlant, que el que està buscant, i és la meva impressió,
s'està parlant dels diferents pobles d'Espanya i construir una altra vegada la fraternitat entre ells. Hi ha una part claríssima dels ciutadans de Catalunya que aquest concepte de nexe comú amb altres pobles d'Espanya avui no el tenen. Avui no el tenen. Llavors, estic pensant que ell pensa que la solució és treballar una altra vegada per crear un projecte comú. I aquest projecte comú es basa en la fraternitat, que podria derivar-se en la solidaritat. Penso que va per aquí. I amb el tema de... Quan hi ha partits independentistes, el tema del referèndum, partit independentistes, partit no independentistes, complicadíssim, perquè trobar un punt en comú entre ells és que la independència és sí o no. O sigui, el que és independentista no deixarà de ser-ho. En el tema referèndum, dintre dels no independentistes, veiem que hi ha diferents models. Hi ha un partit que avui sí que està per l'aposta del referèndum, però això ja és qüestió de sobirania. Llavors, hi ha altres partits que pensen que la sobirania avui resideix en el Congrés dels Diputats representats de tots els ciutadans d'Espanya. Bé, i un dels partits... Deies, perdó. No, que jo estic d'acord amb això. No diré que em sap greu d'introduir el tema, l'element, perquè no s'ha de veure com una cosa contra, però és un terme que s'havia utilitzat molt a la Unió Soviètica. Molt. Terme de fraternal entre les nacions. I són nacions germanes i hi ha una germana gran. Ja. Allà hi ha. Encara me'n recordo d'un acudit que em va explicar un matemàtic rus. Un acudit d'un matemàtic rus. Sí. Un acudit en el sentit que va anar a una botiga, en fi, a una carnisseria, a comprar un pollastre. Aquest era armeni. I aleshores va comprar un pollastre. I veu els pollastres allà i diu, per tu, espera't. I llavors diu, i n'hi treu un molt millor, i diu, aquest que se'ls fotin els germans grans de la Rússia. Però s'utilitzava molt. En la Constitució hi era justament la paraula fraternitat. El pollastre bo, en el cas d'una Espanya plurinacional, qui se'l menjaria? En aquest cas, el pal a la llotja del Bernabéu és on donen els pollastres. Bé, anem a altres moments del debat, perquè ara que parlàvem del referèndum, un dels partits que defensa sí el referèndum és Esquerra Republicana, i Rufián segueix deixant frases a cop de tuit. Veiem-ho. Per exemple, hi ha una família que pel seu cognom cobra 8 milions d'euros a l'any només perquè té el cognom que té, nosaltres el que volem... Perdoni? Els Borbons, refereixo. Ah, val, els Borbons. 8 milions d'euros públics a l'any. Pensava que parlava dels Pujol i que eren molts més, però bueno, ja està aclarit. El Gordo sale a les 11:10. Anàlisi d'aquest moment. Moment genial. Va ser un cop d'efecte ràpid, eh? Val un programa. Molt bé, seguim. El cap de setmana també he vist a Joan Carles Giralta cantant a Serrat. I com ho feia? Quizá porque mi niñez sigue jugando en tu playa. Tú escondido tras las cañas, duerme mi primer amor y llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vaya. Y a fuerza de desventuras, cerca si te vas. No és fàcil trobar el to Serrat, però és que gairebé és la veu Serrat. Jo és que, sincerament, i a més va ser un bon conseller de comunicació política, perquè haver-ho fet ahir al migdia, abans del debat a Catalunya, va reforçar justament el que va dir... El missatge de fraternitat. El missatge que va dir després el Giralta, que va dir som hereus també ciutadans del catalanisme moderat, va voler dir això, i a més, a diferència d'Arrimadas o del seu líder principal, ell, el Giralta, té una edat diferent, i el tenir una edat diferent justament entroncava amb la generació Serrat. Clar, i arran de també aquesta interpretació, després del debat em va sortir un concert. Escoltem-ho. Jo ja li diré, demà li dic al Puigdemont que feu un d'allò... Fem un duo. Li feu un duo a tu i al Puigdemont. Si el president vol fer un duo amb mi, escolta, això és el començament, l'inici d'una gran amistat, com deia. I el trànsit cap a l'independència.
Bueno, adéu, gràcies per tot, el que sigui. Estem rient del gràcies per tot el que sigui. Aquella imatge que dèiem del bon rotllo, fair play, malgrat les diferències. Això és com passar de l'empatia a la simpatia. O sigui, encara un grau més elevat. Però, de tota manera, aquí no deixa d'haver-hi un missatge polític en aquesta conversa, sobretot per part de Ciutadans. Ciutadans té l'aspiració d'ocupar bona part de l'espai que ocupava Convergència. I Unió. Girauta ha tingut paraules molt amables en aquesta campanya per Josep Antoni Duran i Lleida. Ahir va tenir també paraules amables per Convergència, amb qui va dir que es podrien arribar a entendre, no amb el tema de la independència, però sí, per exemple, amb aspectes econòmics. I, per tant, jo crec que hem vist una cosa que va molt més enllà d'un duet entre Carles Puigdemont i Juan Carlos Girauta algun dia tocant la guitarra. Ja. Home, això va del concert musical al concert fiscal. Si ho aconsegueixen... Déu-n'hi-do. Molt ben lligat. Bé, i d'aquesta cara amable a una altra cara diferent, també de Ciutadans, potser no tan amable. También me siento orgulloso de trabajar cada día para unir a los españoles, no para separarles, no para dividirles. Yo vengo de una tierra donde hay que partirse la cara literalmente para defender la igualdad y la unión de los españoles, para decir que un andaluz y un catalán son iguales, para poder hablar en catalán y en castellano, o para ver un partido de fútbol en la calle. Me siento orgulloso de eso también. I aquestes declaracions també les faria aquí, Rivera. I aquesta és la rèmora que té Ciutadans per intentar convertir-se o intentar esgarrapar vots a l'espai polític que significaven Convergència i Unió. Aquí algú s'ha partit la cara per parlar en castellà? Jo, que soc castellano parlant, he de dir que a Catalunya es pot viure en castellà perfectament. Algú ho discreparia? No. És una evidència que... Una altra cosa és poder... no entrarem en el debat d'estudiar també en castellà, però sí que és veritat que viure en castellà aquí a Catalunya es pot fer perfectament. Jo crec que és més difícil viure en català sempre a Catalunya, segons on visquis, que no pas viure en castellà, que tot arreu, no? I fins i tot en el debat que va haver a la nit, Joan Carles Girauta, al principi dubitejava què respondre quan li van preguntar sobre això. Sí, és prou intel·ligent per no haver fet el mateix discurs que l'Albert. Va tocar el violí per això que deia abans. És a dir, el projecte de Ciutadans, quan neix a Madrid com a pretès partit liberal i amb origen català, en el sentit d'intentar transformar Espanya des de Catalunya, que això entronca amb el catalanisme tradicional, té la rèmora del naixement de Ciutadans, que és un partit que neix justament per anar en contra de la immersió lingüística. Aquesta és la rèmora que té Ciutadans i que encarna Albert Rivera, que està en el partit des del primer dia. Sí, però aquest discurs a Catalunya ja l'han deixat de fer, pràcticament. Clar, l'han deixat de fer, per això. I, en canvi, l'utilitzen a Espanya com a tòpic que els funciona electoralment, suposadament. Però cada vegada menys, també. Si no, no el farien. Però és curiós que aquí aquesta rèmora se l'estan intentant treure i al Parlament aquest tema de la llengua l'han deixat de problematitzar molt i, en canvi, fora d'aquí, encara se suposa que dona vots, igual que els discursos anticatalanistes que fa Susana Díaz a Andalusia, també, no? És que per això Albert Rivera ho va fer a Andalusia, perquè dies abans havia hagut un discurs encara molt pitjor de la presidenta de la Junta d'Andalusia, la socialista. Que ja ha rebut resposta per part de Miquel Iceta, també. Escoltem, si us sembla, Miquel Iceta, companys, podem escoltar-lo en aquest sentit, perquè durant les últimes hores s'havia reclamat una resposta per part de Miquel Iceta a les paraules de Susana Díaz atacant a Catalunya. Es verdad, hay un problema de relación entre Cataluña y el resto de España. Y yo os lo voy a decir hoy aquí, porque estamos todos juntos, nosotros no queremos privilegios, queremos justicia, justicia para este pueblo, justicia para todos los pueblos de España. Què us ha semblat? Doncs ens ha semblat molt més bé que... Perquè jo, tornant a l'Albert Rivera, crec que ho va fer molt malament, també. El van aconsellar molt malament amb aquestes consignes, perquè, entre altres coses, menteix. I nosaltres diem de la corrupció. La corrupció, al cap i a la fi, és una forma de mentir, d'enganyar. I ell enganya. I una persona que tingui un cert grau d'aspiracions, jo penso que utilitzar la mentida com a recurs és que és... no sé, miserable. Jo crec que la seva expressió va ser això, miserable. Però és que Ciutadans, que neix amb aquesta vocació que deia jo abans d'anar contra la immersió lingüística, s'ha trobat amb un regal inesperat, que és que, regal entre cometes,
tot el procés independentista que hi ha hagut a Catalunya, barrejat amb altres qüestions, amb la crisi econòmica, etcètera, etcètera, ha fet, ha acabat desmembrant els dos grans partits catalans, que són la Federació Convergència i Unió i el PSC, i l'espai polític que representaven. I estan intentant captar vot de tot arreu. I amb el mateix discurs que tenien és impossible, perquè el mateix discurs que tenien només els portava l'arroxisme, que era ocupar l'espai del PSC, però diguem, el populisme l'arroxista, que no els hagués portat a ser un partit gran, i això és el que estan intentant, perquè ara són Ciutadans, és el partit que lidera l'oposició a Catalunya. I, per tant, han d'anar virant, han d'anar variant. A veure, el Xavier Torrents ens havia promès que havia portat des de Mèxic la setmana passada un seguit d'objectes per explicar també la campanya electoral i el punt on ens trobem. Sí, no els veig, els objectes. Bé, no, perquè era una sorpresa pel programa, per tu, per tots plegats els que estem a la taula. Però, de fet, com just avui és el darrer dia que es podien publicar les enquestes, sí. I, per tant, tot i que a partir de demà se'n publicaran des d'Andorra, l'estat veí, ja podem una mica analitzar el que pot passar aquest diumenge, abans de que passi, ja saps que m'agrada molt fer pronòstics, i llavors donarem premis i càstigs als diferents partits. Llavors, tots són objectes vinguts des de Mèxic. Llavors, bueno, les enquestes diuen que qui quedarà primer a Catalunya, és en Comú Podem, el Xavier Domènech, i té de premi... Has estat a Mèxic, Helena? Sí. Bueno, estem coneixent moltes coses de tu, sí, també, no, les preguntes de Xavier Torrents. Un interrogatori. Bueno, doncs, una de les els piràmides... Els altres t'han anat tanta fàcil, han estat a Mèxic, o si han tingut fills. No? Bueno, tu et concentres amb l'Helena. No, està bé. A veure, tia, has estat a Teotihuacán? Hi has estat? No, veus com podia fer-te la pregunta tu? Li havia de fer a l'Helena. No, però jo no sé si sabré la pregunta relacionada amb aquesta població. A Teotihuacán hi ha dues piràmides, no? Sí. Que són la del Sol i la de la Lluna. Sí. Per tant, la del Sol, que és la més gran, perquè se suposa... Això els de la CUP no ho acceptarien, perquè, clar, el Sol masculí, la Lluna femení... Mira si t'ho veig a Transavé, el Sol i la Lluna. Carai! Sol i la Lluna. No estava preparat. Els dos són la Lluna. Sí, home, sí, doncs, però fem veure com si homes sí. Doncs aquesta és la piràmide del Sol. A qui li donem aquest premi? Aquest premi, les enquestes, a data d'avui, queden pocs dies per les eleccions, doncs a Catalunya guanyaria en Comú Podem. Xavier Domènech, diguem-ne, arribaria fins a dalt de tot a Catalunya, diguem-ne, de la piràmide del Sol. Ja en tenim un. Ja en tenim un. En donarem dos per cadascú perquè no havia sigut... Dos per cadascú? No, escolta, a veure... No. Perdó, ho he dit al revés. Un per cada dos. Un per cada dos. Com al final partits de Catalunya. És més empàtic, doncs... Que ho comparteixi. Aquest el compartirà amb qui, Xavier Domènech? Home, amb el Gabriel Rufián, malgrat que allí van tindre un rifirrafer, diguem-ne, entre ells dos. Perquè Esquerra Republicana, també, en aquest cas, podríem dir, en la vessant més sobiranista i independentista, doncs, en les eleccions quedarà primer entre Esquerra Republicana, Convergència, i la CUP no es presenta, però, bueno, queda fora de joc i tal. Per tant, els dos que arribaran amb la piràmide del Sol i, per tant, arriben al cim aquest diumenge. Ja tenim el Rufián i Domènech aquí enfilats a la piràmide. Però n'hi ha dos més que se l'estan jugant molt. Un, la Meritxell Batet, dels socialistes, perquè el resultat de Catalunya farà que definitivament, ja segur, es confirmin les enquestes, si és dolent, acabaran sent tercers a Espanya. És a dir, que depèn molt d'aquí. I també en Quico Homs, de Convergència, perquè ja estem que ara ja no hi podrà haver més enquestes, però deia que Convergència podia perdre algun partit, algun diputat, algun escó. Doncs bé, no guanyen, no perden, perquè per als perdedors hi ha una altra cosa, però hauran de veure una mica, no direm què, però això és un got de tequila o de mezcal. Aquí hi ha un cactus mexicà, és el país amb més cactus, a mi m'encanten els cactus i vaig gaudir. Doncs bé, ho hem d'omplir, no he portat res perquè no es poden portar marques, ni etiquetes, ni coses així, però hauran de veure un glopet, tant la Meritxell Batet, si acaben sent tercers a Espanya. I el Quico Homs dependrà. És a dir, el Quico Homs, diguem-ne, si analitzem els resultats reals i baixessin, hauria de prendre una mica de més calor o tequila. Però sí, d'acord amb les expectatives que hi ha, pugen aquesta setmana, que sembla ser que pugen, bueno, estarà entre el Sol i el tequila. I ara ve
ho he fet carinyós, perquè encara que siguin els perdedors, encara que siguin els perdedors... Perdona, la barreja entre sol i tequila ja... Sí, mareja una mica. A veure, i amb les temperatures de Mèxic, la tequila... Ja sabeu que a Mèxic hi ha una mena de culte a la mort, però fan amb simpatia, sí, no? He portat un crani de color, un crani de totes coloraines, sí. I aquest premi de perdedors... De consolació. De consolació va pel senyor... No tant pel senyor Girauta, que ho està fent bastant bé la campanya electoral, una forma molt intel·ligent, però sí per Ciutadans, perquè Ciutadans no puja les expectatives que tenia, no puja perquè Catalunya no puja. És a dir, perquè quedarà bastant relegat a Catalunya. I el Partit Popular, que a nivell d'Espanya li donaríem aquest premi, però fixeu-vos, això és la gran disjuntiva entre Espanya i Catalunya. El Partit Popular guanyaria la piràmide del sol a Espanya i, en canvi, el crani de perdedor a Catalunya, perquè el principal partit a Espanya és el darrer a Catalunya. Però, bueno, jo com no volia, mai m'agrada, diguem-ne, donar desincentius o càstigs als perdedors, és simpàtic. Home, simpàtic, és simpàtic. Per tant, aquesta piràmide del sol, Espanya, aquesta piràmide del sol la compartirien PP i Podem. Això és el que els darrers dies, diguem-ne, insisteixen uns i altres, no? Ara, els resultats diuen que no, que qui guanyarà és el Partit Popular. Però per això, Xavier Domènech a Catalunya, diguem-ne, i en Comú Podem, és cabdal el que faci, perquè dependrà si trauran els mateixos resultats de desembre o pujaran. Home, ja posats a fer, vull dir, si pugen a Catalunya, molt, en Comú Podem, pujaran la piràmide i això, no un got, necessitaran més gots per celebrar-ho aquest diumenge. També pot passar que Rajoy estigui dalt de la piràmide i el facin baixar, eh? Sí, sí. Per això ho parlarem el proper dilluns, perquè això jo crec que és avançar molt el que pot acabar passant. En lloc de tequila, algú haurà de beure la cicuta? Bueno, de fet, a Mèxic... També en parlarem dilluns. De fet, a Mèxic està de moda ja no el tequila, sinó el mezcal, que també deriva de l'àgave, que en diuen ells, que és un tipus de cactus. Però això també serveix, de fet, per comparar-ho amb la política espanyola. És a dir, el tequila serien els partits ja tradicionals, no? El Partit Popular, el Partit Socialista, i el mezcal és la nova beguda, no? Com en Comú Podem, Ciutadans, i tot això nou. I aquesta beguda que comentava ara l'Orella... El pulque. Ui! Ja els has explicat, allò del pulque? Què és això, el pulque? És afrodisíaca. Alejandro. Diu Alejandro que és afrodisíaca. Jo no m'atrevia en horari infantil, però... Aquesta se l'aprendrà algú, aquesta afrodisíaca? Tu també has estat a Mèxic, veig, Alejandro. I n'has pres. I això del pulque... A més, aquí sortint d'aquestes piràmides, hi ha molta gent que està venent... Pulque. I... Això vol dir que l'Alejandro se'n va prendre. De tot. Sí, sí, ja no parlo més, perquè està en horari infantil. No, perdona, però a veure, un moment. I funciona, això. Funciona. Però això és un licor, això és com un vinet? Això és un cactus, unes gotetes que van caient, ho recullen i t'ho donen. I després... I després que passa... Funciona o no? Funciona. Funciona, diu Alejandro López. Home, això vol dir que també vas menjar una mica de mole pueblano, amb una mica de chile, que piquen tot. Sí, ja no arriba tant. Ja no va arribar temps a menjar. No li va caldre. No, però que tinguin clar, els ciutadans han de tenir clar que, malgrat que les enquestes defineixen aquests tres panorames, no?, la piràmide del sol, el tequila o el mezcal i el crani aquest simpaticot, malgrat això, segur que de tots els partits que es presenten hi haurà alguna sorpresa inesperada que cap enquesta predit. No de cosa cabdal, però d'alguna que serà alguna sorpresa. Apuntaries cap a on? Cap a quin partit, aquesta sorpresa? Cap a quin? No, això sí que no... Jo no puc... El que sí que puc dir és que serà aquest resultat, diguem-ne, possiblement inesperat, dels resultats que hi hagi a Catalunya. O sigui, Catalunya és cabdal, i això, en certa manera, ja que parlem del foc, del sol, etcètera, la revetlla de Sant Joan, que la gaudeixin tots els catalans i les catalanes, que disfrutin molt, però que el diumenge, encara que sigui el diumenge al vespre, vagin a votar. Perquè l'alta participació a Catalunya, o almenys que se situïn al mateix nivell que a nivell d'Espanya, és importantíssim, perquè això succeeix. Escolta, que no hem escoltat, deies... No, anava a dir, que hi hagi lluna plena, que l'estiu comenci amb lluna plena, que és una cosa que des de l'any 67 no passava. Lluna plena és això, però... Sí, de veritat, eh? L'estiu comença avui a les 00:34. Amb lluna plena. Amb lluna plena, que des de l'any 67 no passava, i es veu que l'any 67 els hippies de Califòrnia van anar, com si fossin les tortugues aquelles que apareixen, van anar cap al mar a rebre l'estiu de l'amor. Vull dir que no tingui alguna cosa... La lluna de l'Helena. Estem parlant de pulque, de piràmides, de l'amor.
psicodèlic... La lluna plena la té Sebastià Serrano. Perquè té aquí darrere té tot l'escope que enganxa aquesta lluna plena. Efectivament. Doncs aquest seria un resum del que podrien ser aquestes... Bé, aquesta campanya en aquest moment. Bé, un moment, que us agafin, sisplau, que us agafin a tots, perquè esteu molt macos. Per cert, que parlaves de Rajoy, que potser ha de baixar de la piràmide, i a Rajoy encara no l'havíem escoltat avui, i Rajoy s'ha passejat aquests dies per un camp de carxofes, ha estat en una granja de vaques, avui estava amb ovelles, i també plantejava la campanya en aquests termes. Os pido ayuda. Y os pido que le digáis a todos aquellos a los que le podáis decirlo que es muy importante concentrar el voto. Que el voto moderado tiene que estar junto, porque cuando el voto moderado se divide, se acaban aprovechando los malos. Ya se ríe. Los malos. A ver si es que, a ver, o sigui, l'hem vist caminant a pas ràpid, fent una mica de jogging, que es diu, per un passeig marítim. Allò, perquè la classe, diguem, o perquè a partir d'una certa edat, la gent d'una certa edat es pugui sentir identificat amb el personatge Rajoy. L'hem vist amb aquests camps que deia abans jo, de carxofes, és a dir, d'una forma molt natural, no? Com un home, com qualsevol dels nostres pares o mares que poguessin estar, és a dir, va una mica en aquesta línia. I ara, los malos, com una mica el missatge que li diu a... Ai, el nen que renyes. No, ha fet la campanya tal com és ell. Sense filtre. S'entén molt bé, eh? Sí, però s'estava rient. Però és una exageració, no? S'estava rient. Sí, la calva tútil i el discurs maniqueu al màxim. Buenos y malos. És un concepte... Això, de fa 40 anys. Que com no dic, los indios. És una mica captar el qui fa el viatge a l'Inserso, no? Exacte, és que hi ha molta gent, eh? Home, molts, i cada vegada serem més. I ell, doncs, hi arriba d'aquesta manera. Jo crec que ha trobat una bona manera. Ha trobat un filó. I els que li han dissenyat la campanya l'han dissenyat força bé, perquè havia quedat molt cremat de la situació anterior. Venia d'estar molt malament. És veritat que el PP té un... Una mala peça al taler en tots els casos de corrupció. Sí, però té també un vot fidel. Sí, 7 milions, que no està malament. Un vot que s'alimenta de dir tots són igual amb la corrupció. Però, de tota manera, jo crec que de cara a aquest... En el món del màrqueting, ara es diu molt, ep... El target ara és la gent gran, eh? Sí, sí. És un moment, igual com en un moment era la canelleta i fer i vendre per la canelleta, en aquests moments, escolta'm. Això és la generació del barri Sésam. Ho hem d'entendre. Els dos principals partits d'Espanya, en Comú Podem, parla d'arriba i abajo, a dalt i a baix. I l'Iñigo Rejón, que és l'ideòleg principal, en aquest cas del que s'entén per populisme, a l'esquerra, ell parla a dalt i a baix. I ara al Rajoy li han recomanat, home, doncs no diguis esquerra i dreta, perquè això ja sona molt tradicional, però los buenos y los malos. I a més, capta aquella generació que vam veure la Guerra de les Galàxies, el lado oscuro del mal, el Darth Vader, etcètera. Capta. En psicologia política això és una gran eina, encara que no ens agradi a tots plegats. De tota manera, suposo que ja, com que són les segones eleccions, a partir d'aquí sí que passi el que passi, hi hagin els resultats que hi hagin, es veuran obligats a entendre's i algú haurà de cedir i algú s'haurà de sacrificar més que uns altres, en el benentès que l'electorat sí que ja la primera vegada va dir: us heu d'entendre, els nostres vots han estat aquest, i aquest ha estat el repartiment d'escons. No sé si aquesta vegada... Però jo crec que no hi haurà... Vaja, crec, jo no faig prediccions. Només dic, si el PSOE queda tercer, quin interès té el PSOE en donar els seus vots a Mariano Rajoy i que quedi que el successor de Pedro Sánchez ha fet president a un senyor del PP? I quin interès té en fer president a Pedro Sánchez perquè quedi que han fet president a qui els ha fet el sorpasso? A Pablo Iglesias. A Pablo Iglesias, sí. Perdó, a Pablo Iglesias. És a dir, quin interès té el PSOE en fer president a un o a l'altre? Quan podia haver estat president. Si queda tercer... Sí, en teoria cap, però sí que és veritat que els seus votants són més... I és la clau. Però els seus votants són més favorables a que hi hagi un pacte amb Pablo Iglesias que amb el PP. Per tant, seria una mica difícil de justificar per part del PSOE si arribat el moment pot tenir les dues opcions, o sigui, ni que sigui abstenint-se, si al final qui és president és el Rajoy, el PSOE estarà mort.
perquè el seu electorat, en el fons, acabarà virant cap a Podem a les pròximes, perquè Podem serà qui s'enfortirà al Congrés dels Diputats de la propera legislatura. Bé, escolta, fem ara una petita pausa, si us sembla. Ja podeu començar a treure els vostres whatsapps, perquè de seguida sabrem en aquesta taula a dues estudiants d'ESO que acaben de ser premiades per la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola per un estudi sobre com utilitzem els nostres whatsapps. Quines emoticones fem servir majoritàriament en funció també, per exemple, de l'edat que tenim. Què diu de nosaltres la fotografia que posem de perfil i amb quina intenció l'hem posat? Ho sabrem de seguida. Fins ara. I ara donem la benvinguda a la Salma Zian i a la Cristina Manzanares. Elles són dues estudiants de segon d'ESO de l'Institut Juan Manuel Zafra de Barcelona. Elles dues han presentat una investigació a la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua sobre com escrivim a WhatsApp, com es fan servir, o com fem servir, millor dit, les emoticones. Quines són les abreviatures més habituals? Quins missatges contestem més ràpidament? Quins, diguem que al cap d'una estona, i quins tan sols els contestem. Quina imatge projectem també a través de la nostra foto de perfil i fins i tot a quina velocitat escrivim els missatges, amb quins dits escrivim tots aquests missatges. Per tot això han rebut el premi Es de Libro. Moltes gràcies per ser avui amb nosaltres a divendres i moltes felicitats. Un aplaudiment per elles, sisplau. També les acompanya Maria Pilar Menoyo, que és coordinadora del Zafra Investigadora, i bé, es tractaria, perquè pràcticament acabeu de sortir, us hem tret de l'institut, ràpidament heu vingut aquí, i tenim ganes de celebrar amb vosaltres. Moltes felicitats a aquest guardó, a aquest premi, que ens expliqueu com ha anat, com va ser que us vau presentar amb aquest reconeixement, amb aquest guardó. Gràcies. Bueno, tot va començar gràcies a una notícia que va sortir al periòdico, sí, que vam mirar gràcies a la nostra professora, que ens va donar aquest diari, i bueno, ens va interessar tant la notícia que vam voler investigar més sobre aquest fenomen que és el WhatsApp. I com es va investigar? Com vau començar a preguntar, no sé si al vostre entorn, a l'escola, a l'institut? A l'escola, més que res, sí. Què vau notar, què vau veure? Vale, primer de tot vam fer dues enquestes, sí, amb Google Drive, i després vam dissenyar un text en el qual els donàvem als nostres companys i ells escrivien, incorporant emoticones, abreviatures o qualsevol d'aquest tipus de coses, i després els analitzàvem. I què vau trobar? Quan vau començar a analitzar, us en vau adonar de què? Bueno, primer de tot vam veure que l'emoticona més utilitzada, sense dubte, era la de careta de plorar tant riure. Sí. Després també vam veure que la gent jove normalment escrivia amb els dos polzes, el 88% dels enquestats escrivia amb els dos polzes. Com estem veient ara les imatges, amb aquestes noies, sí, que estan escrivint, amb aquest noi està escrivint amb els dos polzes. Sí. I en canvi la gent que ja tenim una certa edat... Doncs escriuen amb l'índex. Amb l'índex. I sí, això per què? Què ho atribuïu? Suposem que no tenen tanta pràctica amb els telèfons mòbils. Vosaltres ja heu nascut amb el telèfon, clar, mòbil, i nosaltres ens ha aparegut, no?, el telèfon, sí, mòbil. I per tant ens hi hem adaptat. No sé, tu en aquest cas que has, diguem, que ha dirigit tot aquest guardó i que també, sí, les has presentat, com ha estat aquesta investigació que han dut a terme? Bueno, a veure, elles estaven fent... Bueno, havien escollit una matèria optativa, que era, sí, Zafra Investigadora, i per tant partien d'una motivació, de dir, sí, volem investigar. Sí. I aleshores, a partir d'aquesta notícia, és quan diu, bueno, pues fem-nos preguntes. És cert el que diuen? És cert que la careta que plora de tant, de tant riure és la més utilitzada, o és la flamenca, o són les palmes? I a partir d'ahir és quan van dissenyar tot un seguit de qüestionaris. De tota manera, que bé, no?, que la que més s'utilitzi sigui l'emoticona de m'estic tronxant de riure, sí, o, perquè vol dir que, en general, els missatges que rebem o que enviem conviden a la diversió. Sebastià. Sí, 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 és així. Primer, de tota manera, felicitar-vos. Felicitar a la vostra professora. Gràcies. Felicitar el centre, ja, perquè això és molt important. Primer, i has parlat, a més, de motivació, i al mateix temps d'una gran curiositat, i a més un tema molt actual.
I, a més, un tema de comunicació, que avui doncs, són una miqueta els temes estrella. De tota manera, aquí el que cal veure, potser aquestes emoticones s'utilitzen molt també perquè el que priva és la immediatesa i la rapidesa, i un problema que té el llenguatge és el problema d'expressar les emocions, moltes vegades, perquè és una alternativa i els veiem a la cara quan parlem, i veiem que vosaltres i la vostra professora està molt contenta. És així, només cal... I això ho veiem, però en canvi, quan enviem el text, no la tenim, clar, aquesta imatge. I aleshores, el que passa és que els adolescents són capaços de, davant d'un text, incorporar aquest llenguatge emocional de l'emoticona. Sí, sí. Els adults, normalment el que fem és copiar aquest text i el copiem al peu de la lletra. Sí, sí. O sigui, sí, aquesta part emocional no la tenim tan arrelada com la tenen ells. Tenim dos exemples que molt visualment es percep com escriuen els més joves i com escriu la gent més gran, no? Els joves escriuen, diguem que, amb molta més rapidesa, amb textos molt més breus, i els grans expliquem tota una història sense emoticones i sense abreviar cap tipus de paraula, que ningú l'acaba llegint. És que elles van dissenyar el text, i aleshores tothom havia de copiar aquest text. Únicament la consigna era copiar això. Copia això a partir d'un moment determinat fins al final. I els grans ho copiem al peu de la lletra, perquè som acadèmics. I ells no, ells van modificant el text. Maria Pilar, perdó, digues, Alejandro. Teniu calculat les paraules abreviades que utilitzen els joves? O sigui, abrevien moltes paraules o... Abrevien paraules. El tema d'ortografia es dona menys importància que nosaltres, a la nostra generació, que hem fet ortografia i dictats, a l'escriure amb falta d'ortografia ens queda com que ho fem malament. Els joves no. Això ho heu analitzat? Sí, ho hem analitzat i hem vist que, encara que sorprengui, la gent adulta també fa faltes d'ortografia. En quant a accents, ningú posa accents, ni adolescents ni gent adulta, i també fa faltes d'ortografia, que pensem que això ja és per allò del teclat, perquè com el teclat és massa petit, doncs s'equivoca amb la lletra. Que moltes vegades, no sé si és més la gent gran o la gent més jove, quan ens n'adonem, un cop ja hem enviat el missatge que hem fet una falta, la corregim i enviem la paraula corregida. No sé si això ho fan més els grans o els joves. Tots ho fan. Hi ha com una preocupació, arran una mica del que deia abans l'Alejandro, de si fins a quin punt, en el moment en què tot el dia ens estem comunicant a través de textos molt breus, cada vegada sabrem escriure menys i perdrem l'hàbit, fins i tot. Aquesta preocupació també us ha arribat als instituts? Bueno, a veure, evidentment que és una preocupació, però el llenguatge està en evolució contínua, no? O sigui, des d'aquella prehistòria de comunicació fins ara, no? A veure, jo no soc professora de llengua, jo soc professora de matemàtiques, no? Però sí que és cert que el llenguatge va canviant. També les matemàtiques és un llenguatge. Bé, però aquí cal dir una cosa, i com que ja ho faran els professors o professores de llengua, que la vertebració de la llengua és la sintaxi. I és l'element important. El que dona la creativitat al llenguatge és la sintaxi. L'altre és la immediatesa. Pim-pam, enviar, etcètera. Però és la sintaxi. I aquesta sintaxi, que en el món de la matemàtica és fonamental, és així, doncs aquesta sintaxi és la que té, la que d'alguna manera s'ha de complementar des de l'àmbit i aquest element de contar històries, perquè de fet el nostre cervell està fet per contar històries també, a part de tot. Però en canvi resol aquest problema de la rapidesa que vull exigir. Ara que són investigadores ja, de debò, jo tinc una pregunta per una futura investigació o recerca vostra, ja que a Cristina de Selma ja li donem el títol d'investigadores. Creieu que en les altres xarxes socials, com Twitter o altres, succeeix el mateix? Quina seria la vostra hipòtesi de treball? Jo crec que sí. Sí? Bé, Twitter, Facebook i altres són més de mireu el que estic fent. WhatsApp és més conversacions. Tenim també, perquè això també ho estudiem vosaltres en el vostre estudi, què passa amb les fotos de perfil. Per què posem unes fotos de perfil a nosaltres? Hem demanat als nostres col·laboradors, no els hi hem demanat permís, no, hem anat directament al seu WhatsApp. I aquí tenim a Xavier Torrents, la imatge que ell projecta a través de la seva foto de WhatsApp. En aquest cas, Xavier, es voler donar una imatge d'home amb vestit i corbata. Però... Tenia una intuïció, i ara tinc una del divendres,
Sí, sí. Ara... Si ara entreu al meu Twitter, ara mateix... Ara mateix, l'has canviat, l'has canviat, l'has canviat. Justament ara... per al programa d'avui ho he fet. Que és, mira, que ets oportú. I nosaltres t'havíem agafat la imatge feia unes hores. Sí, aquesta és la que tenia de tradicional, i ara tinc una al programa del dia. No, però també es canvien, eh? Elles les han vist, no? És important anar-les canviant, anar-les actualitzant, si més no, no? Perquè si no es queda allà i no... Bé, a veure, la valor d'ell, o d'ell. Veiem la imatge d'Odei. Aquí hi ha més misteri. Explica'ns la història d'aquesta fotografia de perfil. Bé, és una il·lustració d'una il·lustradora, em sembla que és holandesa, que es diu Liklen, que em va agradar i me la vaig posar. No m'agrada gaire fotos meves i, no sé, pensava que era una il·lustració maca i que pel WhatsApp, doncs, no sé, qui... No cal que surti la meva cara, no, necessàriament, i llavors vaig posar aquesta il·lustració. Quina lliçó n'heu extret de tot el que heu estat investigant en relació amb les imatges que posem en un WhatsApp? Per exemple, Xavier Torrents posa la seva imatge, a més, arreglat, jo diria que arreglat, vestit amb americana i corbata. Crec que vestit així ho he fet molt poques vegades a la meva vida, i justament un dia que em fan una fotografia... I la poses per WhatsApp, i avui et surt a divendres com la teva fotografia de perfil. I la imatge de l'Odei, que ella, en aquest cas, ella no vol sortir la seva imatge i posa la d'una il·lustradora que li ha agradat, no? Bueno, pues realment, on hi ha hagut més diferència entre resultats ha sigut en aquest camp. Les fotos de perfil es varien molt, teves, de mascotes, de flors, de roba, de... Sí, bueno, de coses que no només tenen a veure amb tu mateix, que poden ser paisatges, etc. I el mateix passa amb els estats, poden ser trossos de cançons, frases que només s'enteuen les teves amigues perquè poses números o gent amb apots i tota aquesta classe de coses. Molt bé, seguim amb les fotos de perfil. També tenim la fotografia de Sebastià Serrano. Aquí sí que és ell, el que surt a la imatge, aquí el tenim. A veure, Sebastià, on eres aquí? Aquí, la veritat és que crec que soc a casa meva, però no l'he posat jo, no sé qui l'haurà posat. Ah! No, jo no he posat mai cap foto enlloc. Mai en la vida he posat cap foto enlloc. A veure... I m'han trucat de llocs, voldríem... Han estat los malos. Ja n'hi ha molts. Però sí, jo crec que és una foto que em van fer... Mira, jo diria que és una entrevista per l'Avui. No ho sé, però jo diria que... Que sí, em fa l'efecte. Jo pensava que estaves a la universitat, he fet com un obrir la foto, he fet un obrir i he vist que les cortines semblaven cortines de despatx. M'he imaginat que potser estaves a la universitat o en un lloc així. Sí, podria ser, per exemple, una redacció d'un diari. Això que et posin la foto al perfil sense saber-ho tu... Hi ha de pàgines en les que hi ha, per exemple, hi ha la pàgina ara de neuroliteratura, que hi entra moltíssima gent, la pàgina dissenyada per... I veiem la imatge també d'Alejandro López Fonta, veiem-ho, a veure, aquí sí. Alejandro, t'havies deixat el cabell llarg? Si no tinc cabell. Bé, home, sí. No m'agradaria deixar-me el cabell llarg. Home, imatge de cabell llarg i potser una mica barbeta, una mica barba... Com si fos l'estiu, no? Una mica d'imatge així de... I això és un... Està arribant l'estiu, que està arribant. Que està arribant, de fet, perquè queden hores. Sí, sí, doncs... I somriure, sempre amb un somriure. Molt bé, algun consell donaríeu a tots els nostres col·laboradors de la foto de perfil? Que canviem la foto. Què els hi aconsellaríeu? Bueno, jo trobo que està bé ficar foto personal, però també potser a vegades donem massa informació sobre nosaltres. Ens hauríem de... Amagar una mica més per el que suposa després de com queda el rastre nostre a la xarxa. Sí, també es pot fer que la teva foto de perfil només la vegin els teus contactes, que no la vegi ningú, o que la vegi tothom. Hi ha gent que això potser que no ho sap i deixa que ho vegi tothom, i si algú, per exemple, posa un número del Tuntun, té la teva imatge, el teu estat i la teva última hora d'entrada. De connexió. Escolta... Mentretant, m'he recordat de la foto. Ah, doncs ja ens pots revelar. Me la va fer la meva dona. I era a casa. I era a casa. Era a casa. Molt bé. I ho devia posar. Ho devia posar ella. La va fer amb el teu mòbil. Molt bé, molt bé. La va fer amb el teu mòbil. Escolta, Salma i Cristina, moltíssimes gràcies per... acompanyar-nos avui a divendres. Moltes felicitats, enhorabona també a la Maria Pilar per aquest premi, perquè també és teu, i molts èxits a continuar investigant. Moltes gràcies als nostres col·laboradors per ser avui un dia més. A veure, la Salma i la Cristina...
que volen fer un agraïment. A veure, qui comença? Cristina. Bueno, vale. Volíem agrair al banc de... Moment, públic de Balaguer, públic, sisplau. A veure. Al banc de Sabadell. Sí. I també a la Fundació SM per als premis que ens ha entregat Cedro, però que ha sigut gràcies a ell. Doncs molt bé, sí. Queda dit. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Bueno, jo gràcies a vosaltres perquè, bueno, heu posat el nom de l'institut aquí sobre la taula, Juan Manuel Zafra, i el que fem. Clar que sí, ja que hi ha molts dies de passar i de molta feina en silenci, no? Ahí està. I a més, com tota la investigació ha de ser comunicada, mai acaba, però s'ha de comunicar, doncs estem aquí per... Doncs nosaltres també ho difondrem a través de les xarxes. Enhorabona. Moltíssimes gràcies. Nosaltres marxem ràpidament ja cap a Altafulla, però... També estem d'enhorabona, eh? També estem d'enhorabona. Mira, mira el que està ensenyant l'Espartac. També el programa Divendres ha rebut un premi. La Fundació Ciutat de Valls ens ha lliurat concretament el Premi Cristina Requena i Giró de Periodisme per la difusió que des del programa Divendres hem fet d'aquesta ciutat els tres cops que l'hem visitada al llarg de les 7 temporades. Ens fa especialment contents que justament hi destaquin que n'hem parlat, diu textualment, més enllà dels tòpics que s'acostuma a associar a la ciutat i per la qualitat del programa com a producte televisiu. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Molta il·lusió, Espartac, de rebre i recollir aquest reconeixement. Molta il·lusió, Helena, ho celebrem perquè va ser una nit de premis a la ciutat de Valls en què van resultar premiades gent que treballa per la solidaritat de l'Alt Camp, gent de la zona de Valls que fa molt bona feina, també emprenedors, i és evident que aquest guardó ens fa moltíssima il·lusió, que l'ajuntem a molts reconeixements que hem rebut per part dels pobles visitats. Intentem fer la feina ben feta perquè arribi a casa vostra el que és aquest país, amb riquesa en molts àmbits. I deixa'm dir-te, a més, que és un premi amb dotació econòmica, sí. I, per tant, que tindrà una bona finalitat. Exactament. El premi, juntament, com us estic mostrant en pantalla, anava acompanyat de 1.200 euros, i aquests diners van directament a la Marató de TV3. De fet, aquesta és la filosofia de tots aquells premis econòmics que arriben a Televisió de Catalunya. Deixeu-me dir també que aquest premi no només és per la gent que estem davant de les càmeres, sona tòpic, però és veritat que darrere hi ha un equip que fem aquesta feina que us arriba cada dia des d'aquest programa. Dit això, i amb agraïment a la gent de Valls, deixeu-me saludar a Altafulla. Bona tarda! Fa il·lusió ser aquí en una setmana en què ells celebren la nit de bruixes. Sí, serà el 24 i 25 de juny, per tant, d'aquesta setmana, un cop passada la revetlla, fan festa, demà us explicarem tots els detalls, i nosaltres som en una d'aquelles poblacions que, si no hi heu vingut mai, també val la pena descobrir Altafulla, i nosaltres ho intentarem fer ja començant-ho avui mateix. Màrius, però, paraules n'hem de fer i moltes. Oriol Soler, bona tarda. Bona tarda. I no serà l'Oriol Soler, perquè l'altre dia a la Vall d'Avui ja et van fer un massatge i seria excessiu aquesta tarda fer-te fer més coses. Si cal, tu saps que si cal, tu vas fer el que cal. Un massatge et sacrifiques. Un treballador, tu. No, m'agradaria que ens miréssim aquestes cadires, no?, amb aquesta fusta al damunt. Aquí l'evitarem, Màrius, però seràs tu el que l'evitaràs. Sí, jo l'evitaré, és a dir, jo no... Jo, saps, l'esquivaré. No descarto estirar-te al damunt d'aquesta... Jo no descarto mai res a la vida, Espartac. Calla, que no hi acabis tu. Mestres de la màgia, mestre del món del fakir, una setmana màgica aquí a Altafulla. Però bé, això serà d'aquí una estona i us ho explicarem. No us ho perdeu, sobretot. Què girem? Mira, comencem celebratoris, ja que acabem de fer una celebració. Anem amb dues paraules que són vives encara aquí a Altafulla. El rotllau i els escallots. D'escallots n'hem trobat a molts llocs, eh? Una festa de vidus. Però el rotllau, què és el rotllau? A veure, expliqueu-m'ho. Bé, quan batejaven un infant... Sí. I baixaven de l'església, quan arribaven a casa, doncs els padrins sortien a les finestres i tiraven, doncs, caramels, les paladilles i algun centimet. Antigament tiraven més ballanes, perquè no hi havia tants dinerets. Clar, atenció, ballanes, de la terra. Sí. Està bé. I bueno, era el rotllau. Però quan baixaven, abans d'arribar a casa, sempre hi havia alguna veïna que ho solia fer, que en una cantonada s'amagava, i quan arribava els padrins i la que portava el nen, tiraven una olla.
davant de la comitiva. A veure, una olla, però això... Una olla buida, de test, i l'esclafaven allí al mig dels peus. I una olla buida? I s'enganxaven algú? No enganxaven ningú, per exemple, aquí en aquesta cantonada, quan baixaven... Quina cantonada? Aquesta d'aquí? Aquesta s'apagava la dona, i quan arribaven aquí els hi tirava a davant, que era senyal de sort pel... Què et sembla? Oh, mira, a trencar l'olla. Ah. Jo havia jugat una altra cosa, a trencar l'olla, diguem. Anirem descobrint paraules, és veritat, però també m'agradaria... Avui serà un dia de jugar moltíssim. Deixeu-me parlar amb el realitzador d'aquest programa, que és l'Emili, que el tinc al control. Emili, fes-me un favor. M'hauries de fer un pla, però molt curtet, molt curtet, d'aquest senyor d'aquí. Exactament, ens hi acostem i direm de moment, Antoni, prou. Antoni, m'agradaria que la gent et descobrís avui, aquesta tarda. Serà difícil, això? Sí, una mica difícil. Perquè l'esport que jo practicava... Sí. Haurien de ser ja gent bastant grans, per recordar-me. Jo només volia la imatge, però tu ja m'hi afegeixes una pista més, que és el món dels esports. Comencem, ja sabem que és un home i que és esport. Exactament. I les persones que l'haurien de conèixer haurien de ser bastant grans. Per tant, alerta als espectadors. Grans, no vells, grans. No és... O erudits, d'aquests de cromos, Doncs afegeixo una pista més. Vinga. Persona important. I d'un esport també important. Ho deixem aquí. Després descobrim més coses. Va. Ara et posaré una paraula que sembla esportiva. Sí. Però, atenció, i aquest has de buscar un senyor, Perquè he detectat que les senyores no ho saben tant. Aquí hi ha un senyor que anava dient que sí, que sí. Aquí, sí, diu, la, de bicicleta, se les veuen, tu. Com ho feu, això? Home, no ens bevem les rodes, No es tracta d'això. Ens bevem una espècie de vermut que aquí solem veure. És a l'hora de fer el vermut, doncs fem la bicicleta. I el vermut seria vermut normal i corrent i d'aquesta, digue-li, d'aquest gest, de... no? Una beguda dolça. En dieu bicicleta. Sí, sí. Aneu a fer una bicicleta. Això és molt bonic perquè diu, què fas aquest cap de setmana? He fet bicicleta, faig bicicleta. Com un campió. Queda molt bé, la veritat. Està bé, està bé. Està bé. És una característica pròpia d'aquí. Una qüestió també alimentària, en aquest cas. Sí. La saramenya... Sap què és, senyora? Això no ho sap. Una pera petita. Una? Una pera petita. Pera. Pera. Una pera petita. Com les paretes de Sant Joan, diguem. Sí. Però més petita. Més petita encara? I això només ho teniu vosaltres? No ho sé, l'Arna teníem una, però ara ha desaparegut l'Ot. M'esteu dient que ja no en queden? No ho crec. Oh, ningú en té una aquí. No teniu saramenyes? No hi ha saramenyes? Ni darrere les càmeres, ni allò. No, vosaltres tampoc, S'han perdut les saramenyes, La menya i la saramenya. A veure. Una que hem dit abans, i per tant ja ens deuen haver sentit, que al nen li agraden les saramenyes. Sí. Diu, si te'n vas, posa't un tap. Algú ens hauria d'explicar d'una manera fina... No vol, però, ara però no sap vol. Què és, senyora? Sap què és o no, això que diu en Màrius? No. Ara es tomba i tot. L'ajuda? No sé. És un diàleg de no ho sé? Ho he sentit, però ara no em ve... Ara no ve el cap. Ara no ve el cap. I vostè tampoc, No. No. I aquí? Tampoc. Tampoc. Ah, ningú. Màrius, què ha passat? Vostè ho sap? Home, que si una persona s'enfada una mica, diuen, pues si te'n vas, posa-t'hi un tap. Però representa que se l'ha de posar en el trasero. Ara, és que... Bueno, el trasero... És de debò que vostès no ho sabien o intentaven esquivar el voto? No ho sabien, Érem quatre. Quatre que no ho sabien, aquí. Sí, sí. No, està molt bé que tinguem algú que ens obre, diguem-la d'això. I ara, a veure, si no és un tap, podria ser... Com en dieu pastanaga, de les pastanagues, aquí? Safranària. No queda clar, ho estan intentant buscar, però... No, safranària. Safranària, Sí, sí. Ah, és que jo estava buscant la safranària. No, la safranària l'hem trobada. Clar, i aquí safranària. Aquí safranària. És una particularitat bastant d'aquí, només. Vaja, no l'hem trobada enlloc més. Deixa'm continuar jugant amb l'Antoni. Intentem buscar la imatge d'aquest senyor que us hi fixeu, que heu de tenir una certa edat, relacionat amb el món dels esports. Els hi donem una pista més? Diem quin esport? El futbol. El futbol. L'esport rei. Diem que de dos equips importants? Sí, dos equips importants. Quin equip... Ara no em facis mullar a mi. Quin més important diem primer? Barça i Espanyol. Barça i Espanyol. Si sabéssiu el nom, ja seria la bomba. Les anècdotes que hi ha al darrere, importants. Les descobrim d'aquí un moment. Més misteri encara. Girem. Dues bestioletes, amb nom característic. Un xup i un tau. Què és un xup?
Que ho sabeu, per aquí darrere? No, no? Jo és que sóc sobrevingut. Fa 3 anys que estic aquí. És sobrevingut. Ja has de viure bé aquí, ja, per això. Sí, per això no, no, no me'n vaig. Vius aquí, a la Vila Closa, sí? No, bé, no, més amunt, però dins de l'Altafulla. Bé, ho saps, això del Xup i el Tau? El Tau no, però el Tau t'ho explicaran elles. Qui t'ho explicarà? No. El Xup és un mussol. Sí. Sí. I el Tau? I el Tau? Aquell senyor m'ho ha dit. Allò que va a terra. Alerta, el Tau és allò que va a terra. Sí, però terra vol dir per sobre o per sota? Per sota. Per sota. S'amaga dins de terra. Atenció, ja és com un enigma més, eh? Ja és un enigma del jugador de futbol i del Tau. Una bèstia que va per sota terra. No, s'amaga a terra. S'amaga a terra. La fallada que tenen per treure'ls. I pot ser com una espia, també. Li diuen. No, és el talp, que en diem talp en genèric, i aquí tau, com si fos una lletra grega, sí, i el xup, sí, el mussol. Sí, sí. Què dieu aquí? Què esteu dient? Això del tau, si era així o no era així. I què? I coincidiu amb el que diu en Màrius, sí? Perfectament. Estem d'acord? Perfecte. Molt bé, encara un altre verb. Apriar. Què feu quan aprieu? Ho sabeu, això? Arreglem. Ah, quan us arregleu. Arreglar una cosa, no arreglar-te tu. No. També amb apriu. Sí? Sí, a vegades alguna més però, gran. Però un motor, no? Seria més normal dir-ne. Vaig a apriar el tractor o el cotxe, sí, o què? Sí, a casa també ho havia sentit, vaig a apriar per anar-me'n. Ah, apriar, o sigui, de posar-me guapa? Sí. Carai, carai. Doncs per apriar-se van a les botigues. Però aquí tenen unes botigues les de mar botigues, una mica especials. Això de les botigues. Sí, perquè no són les botigues que ara mateix tenim en ment. Sí. Les botigues eren els antics magatzems de pescadors i de comerciants, també, que s'ubiquen a la façana marítima, el que és el carrer de botigues de mar. Sí. I estem parlant de botigues que es van construir cap al segle XVII-XVIII. Uh-huh. Ara ja, amb el pas del temps, s'han convertit en apartaments turístics. Però sí, no són comerços. Com... Eren magatzems, clar, clar, més clar, aviat. Clar, clar, clar. Eren més aviat magatzems. Què em gires? I et giro, si tu creus, per als nostres espectadors que estiguin intentant endevinar la identitat del nostre personatge ocult, diràs, has de ser murri, però aquí vol dir una altra cosa que en general ser murri. Ho sabeu o no, aquesta banda? Com definiria un murri aquí a Altafulla? Home, un antipàtic, un esquerp. Val. Un que no parla. Jo del meu país és totalment diferent. Diferent. Què vol dir morri? És llest, és eixerit. Sí, sí, sí. I aquí no? No, no aquí és algú callat, esquerp, algú que no vol respondre a l'Espartac Peran quan li pregunta. Exacte, és a dir, aquesta seria sector morri. Sector morri. Perdó. No ets gens simpàtic. No ets gens simpàtic. T'ho està dient a tu, eh? No, sí, sí, la cara que em mira ara dius, ostres. No, home, no. No, home, no. Entenc. No, és a dir, que sobta, perquè és una paraula que té un ús absolutament contrari. Vinga, tornem al punt d'origen. Jo demano a l'Emili que es fixi en el personatge que intentem descobrir, li veiem la cara i ara ja diem el nom i preparem sobretot l'aplaudiment. L'Antoni Camps, exjugador del Barça i de l'Espanyol. Va ser jugador del Barça durant els anys 70. Durant 35 anys ha portat també el marcador electrònic del Camp Nou. Penya barcelonista Antoni Camps, prop de 500 afiliats, una de les més importants. Antoni, com anem? Bé. Tan grans havien de ser els espectadors? Sí, naturalment. I és que jo tinc molts, els tinc tots, quasi bé, ja. Barça i Espanyol, com ho vas fer, això? Jugaves a l'Espanyol i vas passar al Barça? Primer el Barça juvenil, després l'Espanyol, després el Barça. Així, ara combinant així. Combinacions que avui en dia serien molt polèmiques, no? Sí, però s'han donat altres casos, eh? Sí, clar. Sí. I en aquell moment ho vas viure bé, amb tranquil·litat, no va suposar que des de l'Espanyol, per exemple, et diessin traïdor? No. Sí? Em sona que... Et sona alguna cosa? Que hi van haver-hi alguns que sí. Però vaja, érem professionals, ja que diuen, som professionals i hem d'anar allà on toca. Exactament, això és del que es tracta. Amb qui comparties equip al Barça? Ho dic perquè recordem alguns dels noms del Barça, doncs, amb en Sadurní, en Rodri, Gràcia, Vergés, Gensana, Garay... Villaverde, no, i tant, eh? Villaverde, Saldúa, Re i jo mateix. La teva posició al camp? Extrem esquerre, sí. M'han dit que eres un crac. No, era... Deien que corria... Oh, no, deien no, sí, d'això sí. Corria i deien que s'entrava molt bé. En aquells temps era la feina de l'extrem, s'entrava bé. Sí, sí. I internar-te. Jo aquí tinc apuntat Barça, Oviedo, Barça 2, Oviedo 1,
hi ha un gol en aquest partit antològic. Això ja ha passat altres vegades, també, antològic. Ha passat altres vegades amb tu? No, en general. Almenys ho hem notat nosaltres, sí. I a la premsa no tant. Què va passar en aquest partit? Res, que vam guanyar 2-1, vaig fer el gol jo, el 2-1, d'un centro que la vaig tocar molt malament. I va entrar per l'esquadra a l'altre cantó. Uh-huh. I l'endemà la premsa, gol d'antologia. Uh-huh. Gol d'antologia. I tu què vas pensar quan ho vas llegir? Gol de xurro, clar, un xurro com una catedral. Un xurro com una catedral, però bueno, està, és això. Amb el Barça vas guanyar la Copa del Generalíssimo. Generalíssimo, sí, l'any 63. Això no devia ser fàcil, perquè tot s'enduia al Madrid. No. Aquella època? No, però aquella final la vam jugar a Barcelona, a l'estadi del Barcelona. Ah. Cosa que no es feia mai, eh? Uh-huh. Sempre es jugava a Madrid les finals de Copa. De futbol se feien a Madrid i en aquesta ocasió la vam fer a Barcelona perquè en Franco era a Barcelona. Antoni, per acabar, algun d'aquests jugadors que ara veiem al Barça i com ha canviat també el joc que quan tu estàs allà assegut veient el televisor dius és que és un mestre, és el millor del món, és en Messi? Sí, home, sense dubte, no hi ha cap dubte. I sobretot jo l'admiro perquè és un nano molt senzill, molt correcte, vaja, molt correcte. I això el fa més gran encara. Exactament. Un aplaudiment per l'Antoni, que ens acompanya avui a aquestes paraules en ruta. I alerta el que gira en Màrius Serra. De l'extrem esquerre ens en anem a l'extrem dret. No ets no d'Altafulla, sinó... A veure, aquesta n'hem comentat abans, quan heu començat el programa abans, en allò que fem que l'hem arribat, que el Màrius deia, clar, no ets d'Altafulla, sinó saps que els de Torredembarra, aquí parlem de rivalitats entre pobles, els de Torredembarra, en aquesta gent d'aquí, on som avui, els diuen els mosquits. I aquí, hi ha una rèplica, també, eh? Oriol, acabes d'escandalitzar sí. A més d'un, eh? Ui, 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 però clar, això és ben cert, s'ha d'explicar. A veure què em dieu aquí. Altafulla, gent d'agulla. Altafulla, gent d'agulla. Sí. Vol dir que punxeu, eh? Però anem a buscar l'explicació que ens està donant l'Oriol, eh? A veure, dels mosquits, això com va? Bueno, va que ells ens diuen mosquits, sobretot per la proximitat amb el riu, que el tenim allà. I nosaltres, escarabats. Ep, atenció, eh? I aquí, per això la gent d'Altafulla és d'agulla. I que ho digui un nascut a Torredembarra, afincat a Altafulla encara és més... Perdona. És el teu cas? Sí, el tu ets de Torredembarra? Jo sóc de Torredembarra, del barri nascut marítim. Nascut allà? Nascut allà. Un torrent. Uh-huh. Tot i que allà també hi ha rivalitat, perquè jo sóc de la façana marítima, de Bejamar, de la Torre, sí. I també tenim rivalitat amb el poble, no? Sí, però ara no t'emboliquis, no ens parlis de la rivalitat. Estem aquí amb un una cruïlla. Que hi ha entre Torredembarra i Altafulla, i en canvi tu formes part de Torredembarra. Hi va haver algun problema amb els castellers, també m'han dit, hi ha alguna historieta? Sí, bueno, més d'un hi ha hagut, eh? Però sempre amb una rivalitat sana, però és cert que amb un concurset, és el concurs de colles de set que se celebra a Torredembarra, bé, els nois de la Torre van decidir, alguns, no tots, posar-se una alfàbrega. Ja sabeu que l'alfàbrega... Espanta els mosquits. Ah. I llavors ja la vam tenir. Ah. I bé, alguns... I per espantar escarbats, no... Doncs això, la veritat que nosaltres, els altafollencs, no acostumem a tenir aquests repel·lents, eh? Tampoc no passa res, no? Tots són persones. Deixa'm afegir que els escarbats de cuina aquí no els diuen escarbats, per no confondre'ls, sinó xirimites. Ah, sí? Xirimites, sí. És molt antic, però això... És molt antic, això, eh? Això... És que Màrius és molt antic. Jo sóc molt antic, aquí. Parlàvem del món dels castellers. M'agradaria que us fixéssiu amb el que tenim aquí darrere. És un pilar de 8 carregat. És un homenatge al món casteller, evidentment. Costa molt, fer un pilar de 8. Hem de dir que aquí a Altafulla, i precisament la plaça on som ara mateix, és plaça castellera. Qui ens estava parlant fins al moment és l'Albert, com que va néixer a Torredembarra, i jo crec que s'ha de demostrar que estimes Altafulla, eh? I més després de parlar de la rivalitat. Jo al principi del programa parlava de la vila romana dels Munts, que em quedava just al darrere, que està tocada a mar. He dit que fins i tot hi havia alguna caleta per allà preciosa. És un racó per venir a veure i per descobrir, no? De fet, molt recomanable, perquè a més és d'aquells racons que normalment no són visitables, eh? O potser, si vens de visita a Altafulla, no hi aniries. Sí. I es tracta precisament d'un dels miradors, aquí en tenim molts, però sí. Es tracta del mirador que se situa per damunt de les Termes de Mar, que precisament ara començaran unes obres de museïtzació, sí.
que per entendre'ns són les termes que connecten amb la vila romana dels Munts, que recordem que és Patrimoni Mundial de la UNESCO. Exactament. Però, a més, Espartac, des d'aquell mirador, tens una panoràmica d'Altafulla increïble. Tens, veus tota la façana, totes les botigues de mar, que en parlàvem abans, i, a més, amb el castell i l'església, vaja. Clar, si toquem a mar, hem de mirar aquesta vila, també la vila closa, que és preciosa, també recomanable perquè vinguin i s'hi perdin pels carrers. De fet, avui estem aquí en un, diríem, l'espai central, no?, de la vila closa, com és la plaça del Pou, una vila que data... Bé, la primera muralla es diu Vilaclosa perquè és un, forma part de la muralla. La primera muralla és romànica. Sí. Se n'ha construït fins a 3 cops, aquesta muralla. L'última va ser amb les cases ja incrustades dins aquesta muralla, no? Estem parlant del segle XVII, XVIII, i si us fixeu, i és més, recomano que us perdeu per la Vilaclosa perquè val molt la pena. Ara ho estan fent els espectadors des de casa, estan fent una visita virtual, es pot dir? Doncs mira, a les mateixes dovelles d'algunes cases, d'antics nobles i fins i tot de palaus renaixentistes, sí, veieu els anys de creació. Hi ha cases de 1680, 1730, el mateix ajuntament és de 1809, vull dir que és un racó, jo penso ineludible. Per venir-hi. Què més tenia? Tenia, home, ja que hem parlat de les botigues, per veure imatges més que res, perquè ens ha quedat com a comentari, estaria bé també fer-hi un apunt i que vosaltres mateixos us hi passegéssiu a través del que esteu veient ara mateix, no? Bé, doncs ara mateix estem veient el que són les botigues de mar, aquests antics magatzems de pescadors, de comerciants, que en parlàvem abans. De fet, aquí també, d'aquí ve llegendes de bruixes, ja que estem en una vila embruixada, sí, sí. I d'aquí també es tractava molt el contraband de l'alcohol. Molts comerciants que feien el seu comerç amb l'exterior, sobretot amb les colònies que teníem a les Amèriques, doncs bé, aquí, per exemple, tenim un gran representant, un fill il·lustre, que és com el senyor Gatell, no?, que és un d'aquests comerciants que van a fer les Amèriques i bé, aquest era el punt de partida a les botigues de mar. Molt bé, fantàstic, ben explicat, no? Oriol, viatgem a... No ets d'Altafulla, sinó amb més coses. A veure, abans parlàvem d'això dels mosquits, que els diuen mosquits i que és per el tema del Gaià. Doncs no ets d'Altafulla, diuen que si no has anat a la desembocadura del Gaià, i mentre em diuen el per què i per què és un lloc tan especial per a la gent d'Altafulla, tenim una imatge que ens ha arribat, una imatge que ens enviava en Pere López, sí, que demanem fotografies als... Mira quin moment, Espartac, quan el Gaià arriba al mar. Sí. Espectacular aquesta imatge que ens enviava el Pere López, i no sé... per què és tan important per la gent d'Altafulla aquest lloc? És un lloc per perdre-s'hi a passejar? Algú vol contestar això? Home, és important no només per Altafulla, sinó pel Baix Gaià, no? Sí. Penseu que des que es va construir el pantà Callà, el tram baix del riu no hi passa aigua, ara s'ha aconseguit un cabal ecològic que permet d'alguna manera tenir aquests 4 quilòmetres amb un cabal mínim que permet aquesta flora i fauna que tenim a la conca del Gaià, i també és d'aquelles visites, de fet està també adequat amb camins rurals per passejar-hi, jo crec que val la pena que s'hi perdeu també. Doncs està bé. Avui és dia de recomanacions, descobrint... Que veiem imatges com aquests, llocs com aquests que tenen aquí, realment tenim un gran país. No ets d'Altafulla si no t'ha faltat alguna cosa i no has anat a cal la Paquita Cendra. La Paquita Cendra? La Paquita Cendra, no hi és, aneu mirant per aquí. No hi és. Què seria això, a veure? Que és un lloc clàssic. És una botiga de comestibles que hi ha aquí baix al carrer. I ho trobes tot, com diu l'Oriol. Sí, quasi que sí. Eh que sí? Però la Paquita ho sap tot i és la que s'encarrega d'apuntar per les excursions i moltes coses. Sí. És a dir, tant et ven un comestible com t'apunta per anar... O de dir que hi haurà confirmacions o el que sigui. La Paquita ho sap tot. Està bé, la Paquita ho sap tot, m'agrada molt. Un altre lloc clàssic d'aquí, que em diuen que ara és la biblioteca, no ets d'Altafulla si no has anat a l'escola Teresa Manero. Sí? Qui ha dit-ho tant? Jo, perfecte. Per què, hi has anat? Jo sí. Ah, sí? I què té d'especial que ho destaquem precisament el no ets d'Altafulla si no? Clar, no, perquè ara ja som molt... Vull dir, hi ha molta gent, però abans en cada classe hi havia dos cursos. Vull dir, i ara això és impensable. Molt bé. Bon record, per tant, eh? Sí, sí, sí. Per tant, aquí el Joan, que el tens aquí
amb el jersei, amb la camisa rosa. Sí, clar, diu que a vegades fúcsia, sembla que... fúcsia. A vegades et diu que algú... No sé, que t'expliqui ell mateix, que si algú compta bé el, quan està al seu comerç amb la... Sí, es nota que has anat a la Teresa Manero. Exacte. Això passava què, o no? Sí, sí. Què seria? Està content de cap, encara. Sí. Entre, doncs, allí, amb el negoci que estem, doncs... Doncs la gent diu, es nota que has anat a la Teresa Manero, que et pots comptar de cap i... Sense calculadora, diguem. Exacte. I tu, el teu negoci... Compto de cap. Sí? Bueno, no, tinc registradora, però a vegades em trobo que... És en Joan Blanc, propietari de la granja Sant Francesc. Poca conya, perquè aquí va més enllà de fer-li publicitat, perquè la publicitat no li fa falta, perquè ja la té. Ja la té, ja la té. Jo recordo que, fent aquest viatge de divendres, em vaig trobar un dia al Moster, al Baix Camp, sí, que hi havia un lloc on venien pollastres a l'as. Ah. Allà hi havia la Rosario, i van fer un tema al voltant d'això. I allà es formen unes cues impressionants, impressionants. Doncs aquí a Altafulla també passa això. És com un acte social, la cua de casa. No? És com un acte sí, social. Sí, perquè es troba gent de la Rodalia, d'altres pobles, sí, i doncs se saluden, i bueno, pots petar a xerrar. Clar. Exacte. Joan, però el problema que em vaig trobar al Moster és que de vegades et surt això mentre estàs en directe de preguntar a la persona que estàs entrevistant, i més quan parles de menjar, de dir, escolta, quin és el secret? Perquè de pollastres a l'as n'hi ha moltíssimes de botigues, no? T'ho preguntaré, però no m'agradaria que ens trobéssim amb el mateix que em vaig trobar al Moster, que va ser això. I aquí què hi tens, Rosario? Bueno, això és el secret. Ah. Això no es pot tocar. Us ho ha dit, el secret o no? No. T'has quedat amb el que t'ha dit la Rosario. Ja, això no es pot tocar. Vosaltres creieu que jo no trauré el secret d'aquest pollastre a l'as del Moster, que diuen que és boníssim? Jo ho aconseguiré. Anem a publicitat i ho veiem. Fins ara. Silenci, sisplau. Rosario, com vulguis. El dic? Sí. Pues mira, aquí bueno, ja veus que hi ha líquid, sí, i hi ha biodramina perquè no es maregin. I ara aquí hi he posat biodramina... I ara aquí els tiraré, i perquè quan donen tant d'allò no es mereixin tant. Joan, em va dir que el secret era la biodramina. No. Això pensa que va sortir a l'APM i tot, eh? Sí. El teu secret quin seria? No n'hi ha de secrets, és qüestió de... N'hi ha d'haver, aquestes cues que m'han dit que es formen davant del teu comerç, aquí al costat diuen... Sí, moltes, sí, moltes. Sí, sí. Les? Les herbes que hi posen. Les herbetes, que les aneu a buscar per aquí al voltant. Sí, aquí a Sant Antoni. Escolta, molt d'èxit, ens ha agradat, doncs, vaja, recuperar un no ets d'Altafulla si no es menjar pollastre de casa seva. Deixa'm espertar que fer una cosa que tinc ganes de fer des de fa molt de temps, sí, que és fer girar molt una paraula, i en comptes d'una paraula, mira què surt aquí, mira, Què hi surt? Mira, Oh, el sense pollastre. Sense biodramina, Et fa la competència. Et fa la competència. I ja posats, aquesta la giraré més a poc, perquè ja em fa por. Foc i màgia. Foc i màgia, ai, aplaudiment, perquè mira qui ens entra per allà, justament. Màgia enorme, ens entra en Ramon. Ramon, com estàs? Hola, com esteu? Bé. Vine, cap aquí, perquè ets un autèntic crac amb això de... Sí, home, m'ho han dit. Amics. Molts anys dedicant al món de la màgia, ens ho hem recorregut pràcticament tot. És així? 50 anys. Ja veus. I és possible, en el món de la màgia, no parar de descobrir trucs? O sempre ens enganxem als mateixos? No, són variacions, tal... Sempre es pot anar aprenent? Sí, sempre has d'anar aprenent alguna cosa, sí. Passa, hi ha la màgia clàssica, hi ha la màgia moderna, diguéssim, en què s'acoplen tecnologies noves, tot això, sí. El que passa que no hem de dir mai de la vida trucs. Tu t'emprenyes moltíssim quan... Bé, no, t'emprenyes. No fem trucs. A veure, explica'm això. Tècniques, efectes màgics, no trucs. Sí. És com diu un mag. Jo pensava, el truc deu ser les sabates de xarol, que són meravelloses, que deu reflectir. Sí, però això... Jo miraré per aquí, però no. Sí, pots veure, sí. No, això ha parlat de truc. Ah, l'altre truc. Que té que veure les sabates, no? Que anava a dir, doncs, sí, el que passa que, bueno, la màgia és això, és el que... Max, per exemple, no ens agrada que diem Max. Il·lusionista. Max una mica ancestral. A Merlín, No, amb el cucurutxo, no. Norman, no para de fer espectacles. 50 anys de professió, sí, sorprenent, i també seria un cas com el dels pollastres, que no cal fer-te més promoció del compte, perquè m'han dit que l'estiu ja el tens a tope.
Bueno. Encara hi cap alguna cosa més. Sí, bueno, bueno. Ah, què dius ara? Calla, calla. Hem de fer publicitat? Estem en un moment delicat. No, no m'he de promocionar la meva edat, jo ja. Però tens feina o no? Sí, sí. Sí, surten sí. coses? Sí, el que passa, clar, t'has de retirar. Mentre un agent artístic et doni un bolo, sí. pues, clar, no em retiro. Ah, el que passa és que volen veure un mag que sigui jove i guapo, i surti jo i dic, on va aquest home? Ara farem màgia, pam. Sí. Què ens faràs aquí? He dit que faries bueno, que en Màrius l'evités. És una suspensió. Sí? Amb la... sí. Pots suspendre amb Màrius Serra? O ho has de fer amb ella? Jo penso que també... és un home de pes, eh? Sí, és un home de pes, sí. No me'l suspenguis, sí, que el tinc aprovat ja. Molt bé. Quan vulgueu, vinga. A veure, no us ho perdeu, gràcies. Va. Moltíssimes gràcies. Estem fent això perquè estem en una setmana màgica a Altafulla. És veritat, això serà el dia 24 i també 25, però no només tenim aquesta màgia, perquè els Normans de seguida tornaran amb un nou espectacle. Darrere d'ells, els Normans, hi ha 50 anys de professió, però darrere del següent espectacle també hi ha experiència. 50 anys més, tot un crac. Ell, mireu l'entrada del Fakir... Kirman! Fakir Kirman és un clàssic de la televisió. Havia sortit a molts programes que ens agradarà recordar-ho d'aquí un moment. Però no us perdeu, tampoc, el truc que té previst fer ara i compartir-lo amb en Màrius Serra. Serà d'aquí un moment, després de la publicitat. Fins ara. Ja no vivendres
Dos minuts per arribar, dos quarts de set de la tarda en directe des d'Altafulla i alerta també a aquesta imatge. És un clàssic, de la televisió, poca conya, Sí, sí. Havia sortit a molts... Un legendari. Una autèntica llegenda. Es parla del català emprenyat, però aquest és un català que treu foc pels queixals, ja és increïble. Ja és massa així, I no te li facis massa el xulo, que alerta el que farà amb tu d'aquí dos segons, però abans parlaré amb ell. Sí, sí, sí. Fakir Kirman, programes de televisió, clàssics de la televisió, com podeu veure en aquestes imatges, que hi ha aparegut. Estem parlant de 50 anys de professió. Exacte. Què passa? Que mai se li acaba el foc amb un... Bueno, de moment encara tinc metge, per rato. Sí? Sí, sí, encara tinc foc per rato, de moment. El 2001 va aconseguir rècord Guinness aguantant gairebé 150 quilos, m'equivoco? 150? Sí, 6 planxes de ciment sobre el cos i després trencades a cop de mall. A veure, explica-m'ho bé, això que anem molt ràpid per l'arma. Un llit de claus, 6 planxes de ciment, 150 quilos i trencades a cop de mall. Rècord Guinness, aquella època, ara no sé si encara el tinc, perquè te'l poden prendre. No? I ell on era? Exacte. Sobre el llit de claus. I sota les planxes? Exacte. Ah, com no un sàndwich. Està bé, està bé. I estàs bé encara? De moment encara respiro. No m'estranya que tregui foc pels queixals. Exacte. De moment encara estic. Amb 50 anys de professió, no hi ha cap mena de fissura per cap banda? No, de moment no. Toco fusta, per això. De moment estic bé. De moment. Què és el que pretens fer ara? Ara faré una mica de foc, ja que estem aquí a la nit de bruixes, d'Altafulla, una mica de foc. I, bueno, per res, dos minutets perquè vegeu com domino el foc, ja està. Ens agradarà veure com el domines. Molt bé, molt bé. Abans li preguntava també a l'home de la màgia, al Normans, com va la feina. Tu no pares, això és veritat? No, de moment bé. Estic fent medievals, hotels, festes majors... Bueno, anem resistint, que dic jo. Barbacoes, alguna? No, perquè barbacoes ja no. Donaria, Resistint, anar resistint. Jo dic sempre anar resistint. Però no truquen d'aquí, truquen d'allà. Bueno, i anem fent. Que truquin sempre, sisplau, que no s'acabi la trucada. I que no falti, no falti. Et volem veure actuar. Molt bé, gràcies. Màrius, no t'allunyis molt. No t'allunyis. Tu al centre d'atenció. Mare de Déu. Estigues al cas que el joc va amb tu. Gràcies. I Kirman. Salut. I aquest aplaudiment per ell. Clar que sí. Per Altafulla. Per Altafulla, aquest, Per Altafulla. No t'ho perdis, perquè aquí la celebració serà massa, Mario? Això serà... I pel programa divendres. Això vol dir que no farà. N'estava ben molt, És que deu menjar molt picant, en Kirman. Ai. Uaaaaa! Alerta, Oriol, que va per tu. Alerta. Encara en tens més? Encara queda alguna cosa? Ha quedat. Ja està.
Gràcies! Fakir Kirman, moltíssimes gràcies, un plaer. Gràcies. Normans entrant i col·locant-se aquí enmig per veure un altre espectacle del Normans, també. Ens hem de posar a fer-ho. Ens hem de posar a fer-ho, però abans de res, sisplau, esteu intentant fer la primera trobada anual de Max. Sí, intento fer-ho aquí, sí, anual. Això seria aquí a Altafulla? Una trobada de Max, un festival de màgia anual, sí. I estan sortint bé els primers passos? No sé, de moment, o sigui, estic... Està més aquí al cap que encara... Sí, encara, en essència. Encara una mica verd, sí, però sí, vull fer-ho, sí. Què ens fareu ara? Pues bueno, es... Posaré dins d'aquella cabina, partirem dos. Aquella cabina que està entrant, sí. Jordi, sí, me la fas entrar. Sí. En aquesta cabina hi passarà alguna cosa. Anem a veure què és el que sí, hi passa. Màrius, sí, a veure jo si ens hi faré entrar. No passa res, sí? Ja, sí? Quan en vulgueu, fi. I tant que sí. Està bé, eh? Està sencer. Normans, moltíssimes gràcies, gràcies per ella. Que vagi molt i molt bé i molta bona sort. Adéu. Gràcies. Bon joc de cintura. I alerta perquè, Màrius, què ens gires de la Mira, pissarra? Mira, t'he de girar... Ah! El garrofer. Garrofer. La sí, garrofa és importantíssima. Aplaudiment per aquella taula que entra per allà, acompanyada d'en Bernat Canyelles, director gastronòmic de l'Altafulla Mar Hotel. Bernat, com estàs? Bona tarda, com estem? Alerta, que us he de presentar. Moltíssimes gràcies. Deixem la taula aquí. Ens acostem, Màrius. Anem a parlar de la garrofa, però m'agradaria que us fixéssiu amb en Marc. Ell és cuiner amb una gran trajectòria als restaurants com el Bulli, el Celler de Can Roca, l'Om, de família de cuiners. El seu avi ja havia estat cuiner dels Set Portes de Barcelona, tot un clàssic. I ara a l'Altafulla Mar Hotel, que és molt nou, m'han dit, aquest hotel. Vam inaugurar el maig del 2015, ja estem a la segona temporada. I estàs allà fent creacions. Bueno, sí, la veritat és que estem distrets. Per sort hi ha molta feina i molt bona gent i molt bon equip i intentant pues, fer millorar cada dia. M'estàs dient que a l'Altafulla Mar Hotel d'aquí 4 dies una estrella? Bernat, bueno, promet? Sí, per què no? Al final tots els objectius de la vida has de tirar el més amunt possible per intentar arribar al que es pot, no? Però sí, sí, aquesta seria una... Una de les idees, per què no? Doncs des d'aquí ho desitgem, però abans els espectadors que puguin veure el que toques. I, molt bé. I estem parlant del món de la garrofa. Sí, a veure, la garrofa és... la veritat és que Espanya és un dels principals països productors que existeix al món, sí. Per no dir quasi l'únic, i tota la franja mediterrània, sobretot a Catalunya i País Valencià, és on principalment es troba la gran majoria d'aquests arbres, no? Bueno, d'ells se n'extreu principalment la farina, sí. I amb la farina pues, es poden fer tot tipus de pastissos, de pastes, de qualsevol cosa. És apte per celíacs, a part com el cacau no té la part addictiva aquella del cacau, a la guerra es feia servir com a substitut del cacau. I bueno, té moltes propietats diverses que la fan interessant i és una cosa poc treballada. Estaries d'acord, Bernat, que ens hem d'estimar una mica més la garrofa? L'hem de recuperar perquè ens serveix per fer alta cuina? Sí, ens serveix per fer gastronomia... Sí, ens serveix per fer gastronomia del nivell que nosaltres volem. Perdona, jugar amb les paraules, no? Perquè podríem jugar amb la garrofa? No, i tant. La garrofa... Garrofa és un terme que ve de l'àrab, com tots els garrofers, però és una paraula que en la seva pròpia història indica el valor que ha tingut. Igual com el salari prové de la sal, perquè es pagava amb sal, nosaltres tenim una dita que tothom fa servir de dir com es guanya les garrofes, exactament. Aquell. És a dir, com es guanya la vida.
per tant, és molt valuosa, tot i que havia perdut pistonada aquests últims anys. Sí, sí, que és veritat. Bueno, nosaltres hem intentat elaborar un plat... Perdó. Tot això, no, anava a dir, tot això ho estem fent perquè es celebren les primeres jornades gastronòmiques de la Garrofa. Això serà a Altafulla, evidentment, a la tardor. A la tardor seran aquestes jornades i bueno, ens hem atrevit una miqueta entre tots els restaurants del poble i el consistori a mirar a fer alguna diferent que fins ara no s'havia fet, no s'havia dut a terme i nosaltres bueno, serem els primers a intentar explorar aquest camp i a veure si surten bones receptes i ve molta gent a provar els nostres plats, els de tots els restaurants, no? Bernat, mirem la taula. Què m'has portat, va? Bueno, he portat una miqueta... En realitat, aquí hem intentat pensar un plat en el que consistís en trobar, igual que passa amb els vins, que hi ha vins de finca i vins de vila, doncs això seria un plat de vila, no?, en el qual podríem trobar tots els ingredients que estan fets, els trobem aquí al poble. Allò que en diríem quilòmetre zero. Exacte, quilòmetre zero. Sí. Tenim un lluç de costa d'aquests panxuts que es treu aquí al port de Torredembarra, perquè nosaltres aquí al Tafolla no tenim port. Tomàquets que podem tindre aquí els horts dels Germans Blanc, la farina de Garrofa. Això és la farina de Garrofa? Això és la farina de Garrofa. I aquí hem portat una miqueta d'uns tallarins que hem fet i que els hem assecat per poder ensenyar-los com a mostra, olives arbequines i oli d'oliva verge arbequina. Teniu de tot. Tenim de tot. Per tant, amb tot el que tenim aquí hem intentat construir aquest plat que no deixa de ser una lasanya. En vez de fer-la amb la farina tradicional, hem afegit la farina de Garrofa i llavors en aquest plat també hi hem posat una miqueta de brandada. Però tradicionalment la brandada sempre es fa amb bacallà i nosaltres l'hem volgut fer amb lluç. Llavors hem fet una brandada de bacallà, una brandada de lluç i hem fet aquest milfulls. Com potser a casa és una miqueta més complicat, si no tens els motllos, poder fer aquesta versió així tipus milfulls, doncs també hem fet la versió amb caneló, que potser caneló, que la tenim aquí, que potser és una miqueta doncs, més, més apta per poder-la fer a casa. Una recepta que encara que sembli complexa, amb, potser amb mitja horeta una miqueta més està enllestida, és un plat que se serveix tibi, i bueno, ideal per aquesta època que entra ara així més estiuenca. Bernat, redescobrir la Garrofa, que es poden fer bons plats i recordar sobretot aquestes primeres jornades gastronòmiques de la Garrofa a Altafulla, això serà a la tardor, amb els restaurants de la zona i a més amb el suport de l'Ajuntament. Bernat, un plaer. Igualment. Que vagi molt bé i aviat molt aquesta bé. Estrella. Eh? Molt bé, merci. Gràcies. Gràcies. Retirem aquesta taula perquè ara ens interessa mirar a l'Oriol Soler, perquè demanem fotografies cada setmana als espectadors. La manera d'enviar-les és tv3.cat/divendres i ens heu també una setmana més. Gràcies. Enviat fotografies d'Altafulla, Oriol. Vinga, us n'he triat les 7 aquesta setmana. La primera, el títol que li posa el Roberto Vera és Altafulla emmarcada. Per tant, aquí la veiem, Altafulla, enmig entre muntanyes i els arbres, amb l'església i el castell dels Montserrat al fons, que Espartac va ocell amb el Soler i Sabater l'altra vegada. Segona fotografia, entrem dins d'aquest castell dels Montserrat, al pati interior del castell, imatge que ens envia la Montserrat Las, una imatge també molt, molt bonica. Anem amb la tercera imatge. Marta Reyes ens la titula Despertar a la platja d'Altafulla, amb aquest cel entrenyinat i aquests colors que agafen quan neix el dia. Quarta imatge, de la Gemma Sol de Vila, canviem l'angle, anem cap a mar endins, Altafulla des del mar, i ella ho titula Garbinada a Altafulla, realment bonica, amb el mar ben mogut. Cinquena imatge, de la Rosa Maria Gabriel, tornem a la platja, ara ja s'ha aixecat el dia, i aquesta imatge, la calma i l'extensió d'aquest litoral, platja d'Altafulla. En Pere López, no deixem el litoral, i ens envia una següent imatge, ell la titula Cap vespre aquí a Altafulla, i per tant, el cel agafa aquests colors, aquests tons, ben bonics, ben rogencs. I l'última imatge, no és ben bé una foto, és un muntatge, però ja que demà farem un especial nit de bruixes, en Pere López ens fa aquest muntatge, que per tant jo crec que és una bona informació per saber que demà serem aquí a Espartac, última imatge, avançant nit de bruixes aquí a Altafulla. I a més, demà quan fem el programa ja serà estiu, de fet començarà l'estiu aquesta mitjanit, cap allà a 2:15, nit de lluna plena també, què més vols? I això que hi hagi nit de lluna quan hi ha solstici d'estiu no passava des del... Des del 67, 1967, gairebé 40 anys, 39. Hem vist moltes fotografies, són les que selecciona l'Oriol, és veritat, per mostrar-vos-les i perquè descobriu Altafulla doncs, amb diferents imatges del dia. És veritat.
però totes entreu en el sorteig d'aquest premi que sortegem cada setmana. Aquesta setmana Viatges a Loreto us regala un cap de setmana a Andorra amb espectacle inclòs del Cirque du Soleil. Perfecte. Oriol, doncs el guanyador o guanyadora és... d'aquesta localitat, en Joan Lluís Roca, d'Altafulla. Joan Lluís Roca, moltíssimes gràcies, felicitats, no el tenim aquí, no està a la plaça ara mateix. Felicitats també i gràcies a tots els que heu participat. Gràcies, Oriol, gràcies a la gent de la plaça. Demà més i demà, des d'aquí, nit de bruixes, Helena. Sí, nit de bruixes, Espartac. Escolta, nosaltres ara seguim endavant amb el programa recordant les millors cançons de la història del disc de la Marató. On, per cert, història de la Marató, Espartac... No, és que vull veure l'Espartac, perquè l'any 2011, Espartac, tu vas cantar amb Xavi Coral. Jo no sé si recordes que... Sí, en Xavi tocava el piano i jo vaig fer el que vaig poder, sí. Home, vas fer el que vas poder, però després tindrem oportunitat d'escoltar-te. Quina era la peça que interpretàveu? Doncs una de Sopa de Cabra, molt maca, preciosa, que ara no recordo el títol, imagina't. Seria Camins? Perquè el president Puigdemont no tocava la guitarra encara. És que amb en Coral ens va posar a cantar moltes cançons, el Boig per tu, Camins també em sembla que la van cantar una vegada. No, l'Empordà tampoc era. Escolteu, i a veure si... Tracteu bé, agafeu un fragment curtet, sisplau. No et pensis, intentarem recrear-nos-hi. Un fragment del solo de piano. Sí, molt bé, gràcies, Màrius, gràcies, Espartac, fins ara, com dèiem, Continuem el repàs de les millors cançons de la Marató. Ja sabeu, nosaltres aquí al programa, cada dilluns, durant aquest mes de juny, farem aquest repàs per als 11 anys d'història musical. Recordarem 4 temes de cadascun dels 11 discos. Saludem a l'Helena Gadel, al Daniel Anglès, a l'Anna Boadas. Molt bona tarda. Bé. Nosaltres també volem que vosaltres ens digueu quines són les vostres cançons preferides. Avui també farem una actualització de com van les valoracions a dia d'avui, però abans comencem amb el repàs d'aquesta setmana. Anna, com han anat les coses? A veure, primer l'any 2011, que justament era l'any en què van presentar la Marató l'Espartac Peran i el Xavi Coral. Era la primera vegada que veiem una parella masculina al capdavant i aquesta Marató estava dedicada a la regeneració i transplantament d'òrgans i teixits. Sentim els 4 temes musicals que hem seleccionat d'aquest any 2011. L'aire és ple d'amor, allà on miris ho veuràs. Ets tot el que tinc, sense tu sé que estic perdut. Per tu lluitaré, per tot el que has fet quan no he estat a l'alçada. Per tot aquest temps que has volgut compartir amb mi. Em dones força per creuar l'oceà. Sóc tan fort quan dintre meu et sento. Em dones força per sempre et vull amb mi. Caram, tu! Repertori l'any 2011, hem escoltat Sergio Dalma amb l'Escolania de Montserrat, Joan Masdeu, Tot el que tinc, Teràpia de xoc, Em quedo al teu costat, i la Pegatina, L'aire és ple d'amor. Què destacaria, Helena? Dani? Què? Jo crec que guanya per golejada, em dones força d'aquest any. És que és molt platònic. I el Sergio Dalma té aquesta veu trencada, que el contrasta amb els nens de l'Escolania, que és aquest so que sembla com irreal, no? Que d'un nen surti aquesta veu tan potent, que treuen però tan neta alhora, és com visceral, no sé, a mi és la que m'ha emocionat més amb distància. Jo crec que és superemotiva, superenèrgica, i hi ha un punt a favor d'aquest tipus de cançons, que són les cançons corals, les cançons en grup. O sigui, aquesta cançó convida a vèncer la por, a superar-se un mateix, però les cançons que a sobre te les canten en grup t'estan venent la idea de que junts encara pots fer-ho més, no? I això... És com molt solemne, és majestuosa. És la cançó de les maratons. La gent es va emocionar. És molt èpica. Podríem dir fins i tot... A veure, potser soc una mica agosarada, però que seria la cançó de totes les maratons. Totalment d'acord. Per mi, eh? Possiblement està cridada a ser ben segur una de les cançons que quedaran seleccionades. I si diem quin record tens de les cançons dels Is de la Marató, aquest és un dels records ben... Ben clar, eh? Molt bé. Estàvem abans preguntant-li a l'Espartac què havia cantat amb el Xavi Coral i es feia una mica el despistat, dient que ell no se'n recordava. Doncs mira, moltes gràcies, Xavi Coral, perquè ell sí que se'n recorda perfectament i ens ha enviat un missatge. Era
seguirem somiant. Ah, sí, Xavi Coral i Espartac Veran, recordem-ho, allò, home. Seguirem lluitant, ensorrarem els murs, anirem sempre molt més lluny. Hi ha un home per la corda fluixa, hi ha un home que ara ja és del... Escolta, no tothom s'atreveix a cantar en directe, eh? No. I a tocar en directe, perquè tot té mèrit, eh? Sí, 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 ho vam fer força bé. Valoració del jurat, sisplau. Molt bé, molt bé. Fantàstic. Sí. Li hem posat empenta, li hem posat... L'atreviment, eh? Perquè tocar en directe, fer un paper que no és el que normalment estàs acostumat a jugar, eh? Vull dir que té molt mèrit. I tant que sí. I tant. Enhorabona, moltes felicitats i moltes gràcies, Xavi, per enviar-nos aquest missatge. Molt bé, molt actiu. A veure, seguim a l'any 2012. 2012, estem parlant de la marató que presentaven l'Ariana Oltra i Òscar Dalmau. Sí, era una marató que estava dedicada al càncer i tenia un objectiu molt clar, impulsar la recerca científica per aconseguir que aquesta malaltia tingués cura. Es van recaptar més, atenció, de 12 milions d'euros. És, fins ara, l'any de més recaptació. Anem a sentir els quatre temes seleccionats. Riu de lluna, ampla com el mar. Molt bé, doncs hem escoltat a Miguel Poveda, amb Gràcies de la Vida, a Miguel Bosé, Virginia Martínez i l'Orfeo Català, amb Tornarem, aquest Tornarem, que també és per recordar, després hi tornarem, sí. Mena Jatroa i Glaus, amb Maica Mirasol i Amaya Montero, amb Riu de Lluna. Jo tinc un gran problema aquest què any. Què passa en aquest any? A veure, Miguel Poveda, hem clar. Sentit què? 3 segons? Sí, sí. Jo, una emoció molt forta. La cançó és meravellosa, de la Violeta Parra. L'han passat a una versió una mica bolerada, que va una mica entre el vals i la xacarera, o sigui, la fa superoriginal. I hi ha una emoció, una passió molt forta. Ara què passa? La cançó com a preferida és aquesta, però la cançó barra marató preferida de l'any és Tornarem. És que és segell marató, no? Sí. Tornarem és molt és del disc de la marató, sí. D'aquella nit, sí. A les 10 del vespre, què sona? Tornarem. Tornarem. És un any difícil, el 2012, perquè costa per mi escollir-ne com una com clara, no? Perquè em passa això mateix amb el Poveda, i després per mi també hi ha el Mai caminarà sol, que a mi és una cançó que m'agrada molt, perquè surt d'un musical, surt del musical Carrusel, però després és l'himne del Liverpool, i després aquí es transforma en una altra cosa completament diferent, amb els Mena Jatroa i els Glaus. És com una cançó que té com vides, no?, que no tenen res a veure l'una amb l'altra. També dubto jo aquest any, eh? Sí. Dubtem. Abans d'una interpretació, una cançó per si mateixa ja està cridada a ser èpica? O és la interpretació el que la pot convertir en èpica? Home, jo crec que hi ha algunes que en l'ADN ja hi tenen, sí. No? Com una sí. Tendència a l'èpica, sí. No? Que la aquesta força cosa, per com... creixent. Sí, la melodia, no?, que sí. Té. Però després pots afegir més càrrega, això, clar, clar. Però l'autor és molt important. Sí. I fins a quin punt, a l'hora de les votacions, el fet que siguin això, cançons que tinguin una tornada que enganxa, que tingui força, que convidi a l'optimisme, a la superació, al missatge relacionat amb la marató, això també, a l'hora de les votacions, tindrà un resultat, no? Sí. I tant, és evident. Hi ha cançons que només la melodia, no? Només l'inici, com estan construïdes, ja et creen un estat d'alerta i allò va sumant i es va inflant per dintre, no? És com un tornado que creix. Aquelles cançons que quan acaben et sents molt millor de quan han començat. És això també el que... No havia pensat, és veritat. És com que t'has desfogat. Encara que no hagis cantat, t'has desfogat. Boades passa com amb les persones. Fes que sempre la gent quedi millor quan tu hagis estat una estona amb elles, no? O una estona o un temps, vés a saber. Bé, deixem-nos de filosofies de vida, perquè ens estem anant ara de temes, necessàriament.
quin any ens havíem quedat amb l'any? 2012, doncs ara, anem a l'any 2013. Anem a l'any 2013, efectivament. Sí. Aquest any els presentadors eren la Núria Soler sí, i el Roger de Gràcia i doncs, presentaven una marató dedicada a les malalties neurodegeneratives. Anem a sentir els quatre temes que s'han escollit per aquest disc. Més de 15 hores. Giro els ulls mirant enrere i allà veig la llum dels teus ulls. Mentre tot a som arriba, Estrella Morente i Lluís Llach Vida, solistes de Lo Happy Day i el cor del Conservatori del Liceu, que cantaven La força de la vida, el Herni Méndez, un cor, i l'Enric Verdaguer, Mirant enrere. Eren les cançons que hem escoltat, que es van escoltar també en aquella marató. Una valoració del nivell d'aquell any. Jo tinc cosetes preferides. A veure. La veu de l'Enric Verdaguer, sí. Fantàstica, però com a cançó no la rebo com un himne, per exemple. Vida també és meravellosa, amb Estrella Morente i la composició del Lluís Llach. Hi ha emoció, pell de gallina... Parla també d'agrair a la vida, però des d'una visió més madura. No? Mm-hmm. No és aquesta alegria de la pegatina, no? És una cosa com més madurada i més serena. Per tant, és molt bonica, però com a himne, com a cançó barra marató, tinc molts dubtes. Necessito ajuda. Ah! Des que m'has dit tot això. Un comodí! A mi, clar, jo soc llaquista de tota la vida. Aleshores, Vida em sembla al·lucinant, tot i que la combinació, fins i tot escoltant-la, té aquell punt com de combinació impossible, d'Estrella Morente i Lluís Llach, que és allò com de menjar la xocolata amb l'oli i la sal, no? Aquestes combinacions que és com impossible, però apassionant, quan la tens allà al davant. Passa una mica això amb aquesta, Clar, La força de la vida és potser la que té l'aire més això de marató, que dèiem, no? La cançó que té aquesta cosa com de suma, no? D'esforç com col·lectiu. Però també per no fer un disc, no? Que tot sigui... Clar. No? Clar. Que també acabaria bé. Sí. Quan s'han d'unir dues veus, dos estils, dos tons, una veu trencada, que parlava abans de Sergio Dalma, més una escolania, unes veus fines de joves adolescents, qui s'adapta aquí? Hi ha una generositat per part de les dues veus? Sí. O sempre hi ha, diguem, que el director orquestra aconsella a la veu més que té més flexibilitat o que té més possibilitats d'adaptació, que s'acopli a l'altra. Sense parlar-ho gaire, i a més és molt important que hi hagi contrast, no?, entre els dos. Mm-hmm. És molt bonic i molt ric. I no es parla gaire, no? Vull dir, és una mica connexió de... Sí, crec que és una mica com les parelles, no? Que hi ha parelles que són molt diferents i parelles que s'assemblen molt i parelles en què un té el caràcter fort i l'altre s'adapta fàcilment. Sí, vull dir que penso que cada combinació deu anar d'una manera diferent, no? I l'important és que flueixi també en la música, no? Vull dir que no hi hagi molta teoria en no, la... que hi hagi química, que hi hagi alguna cosa inexplicable, especial, que es creia en aquell moment i potser després desapareix, Només apareix per la cançó, la gravació i després es... Parlant de combinacions explosives, no he fet cap comentari del Henry Méndez i la seva versió de la cançó de Bob Marley, que trobo que està molt bé que un cantant com de ritmes llatins, molt popular, doncs de cop i volta entri a formar part del disc de la Marató amb una cançó així com molt que convida a la festa, que també està bé perquè la Marató també és festa, no? Evidentment. Us ha agradat aquesta versió diferent? A mi m'ha agradat. Diferent? Sí, i a més fresqueta. Crec que és molt important, això. Diferents estils, perquè hem d'arribar molt públic, clar, a molt tipus de públic, i la gent ha de comprar el disc, i si no la traus per una boleria, la traus per un rock, etc. Bé, aquell any el presentador Roger de Gràcia sí que va cantar. Va cantar, va ballar, i molt ben acompanyat de l'Àngel Llàcer i també de l'Eduard Farelo. I si no, mireu. Sou grans companys i millors persones, nois, però em poseu ben verds si us deixo sols. No és això, tranquil, Roger, però has d'aprendre molt si ho vols fer bé. El cap ben alt, posa't dret i quedes prou arregladet. Ja ho entenc, ja ho veig clar. Teniu enveja del que faig. Però és que no tens àvia, au, deixa'ns ajudar-te, que n'hi ha de millors, n'hi ha de millors. No me'n recordava d'aquesta interpretació. Brillant. No era fàcil, tampoc. Tampoc. No. És un playback difícil de fer.
Home, no passa res, ja es veu. És un bon playback, és un playback ben interpretat. Escolta, que fer playback no és gens fàcil. Doncs perdona, jo m'he quedat amb la boca oberta perquè, escolta... Pensava directe. Vaja, m'ha semblat que era... Perquè ho han fet superbé. Això vol dir que ho han fet superbé. Escolta, un moment, a veure, un moment. Hem barrejat, per tant, aquí... uns que ho feien en directe, amb uns altres que era... És que cantar i ballar alhora, vosaltres ho sabeu, és molt complicat. Aleshores, si no ets un professional... Doncs mira, hi pots fer panys d'aquests. Ho dic seriosament, encaixar un playback bé no és gens... No, és molt difícil. Gairebé deu ser més difícil, segons com. Poder-lo quadrar amb les teves labials, amb el ritme que porten els altres, que no és el teu ritme, a vegades que fins i tot cantar en directe. Per tant, tot té molt de mèrit. Bé, Anna, hem de saber com van les votacions, també. Perfecte, molt bé. Ja a dia d'avui, perquè les votacions no s'aturen, i hem tingut oportunitat d'anar fent un cop d'ull a la nostra web. Actualitzem el marcador. Són dades d'aquest matí, l'última actualització de les cançons de la setmana passada, de les que parlàvem la setmana passada. Per exemple, de l'any 2008, ara mateix va guanyant amb un 39,9% dels vots el tema Somriu, de Sidoní i Love of Lesbian. No sé si us ha sorprès o no. De l'any 2009 va guanyant amb un 46,3% dels vots Sense tu, de Depp. I de l'any 2010 va guanyant amb un 37% dels vots Seràs el meu cor, interpretat per la Montserrat Caballé i la Montserrat Martí, que aquest sí que era el vostre favorit. I que era una de les cançons que vam comentar la setmana passada. A veure, com hem de votar, Anna, per si algú s'ha afegit avui i no ens va veure la setmana passada? Per cert, la teva mare ja ha votat? Encantada. Li va quedar clar com ho havia de fer. Fantàstic. Doncs aviam signem a totes les amigues i a tota la família. Heu d'entrar a tv3.cat/marató/ i un cop allà us registreu, deixeu les vostres dades i voteu la cançó que us agrada més de cada edició. Teniu de temps fins al 30 de juny i a final d'aquest mes ja sabrem finalment quin és el disc, totes les cançons que configuren aquest disc de les 11 edicions. Molt bé, doncs escolta, us emplacem ja fins a dilluns que ve, darrer dia en què parlarem de les votacions del disc de la Marató. Que vagi molt bé la setmana i també aquesta nit d'estiu, perquè a les 12:34, com ara explicava el Màrius Serra, comença l'estiu amb lluna plena, una lluna que convida també a l'amor. Moltes de les cançons que escoltaven ara mateix ho eren. Fem una petita pausa, gràcies, Anna, i de seguida escoltarem els Buhos, que no són un grup qualsevol, Anna, tampoc. Són molt divertits. Perquè són molt divertits, entre altres coses, fan les lletres satíriques de l'APM. No us ho perdeu, fins ara, tornem amb ells. Els que passen de les 7 de la tarda i acabarem ja amb la música càlida, festiva, reivindicativa, com dèiem abans, dels Buhos, que són responsables també d'algunes de les lletres satíriques de l'APM o del Zona Zapping d'aquesta casa. La banda, que neix al Baix Penedès, treu el seu tercer treball, titulat Lluna Plena, un títol molt adequat per al dia i la nit, sobretot la nit d'avui, perquè serà Lluna Plena. Inaugurem l'estiu i els podreu veure en directe, entre altres llocs, aquest cap de setmana al Festival Clownia de Sant Joan de les Abadeses, concretament dissabte 25 de juny. Ara són avui aquí amb nosaltres, a divendres, i ens interpreten Barcelona s'il·lumina. Un fort aplaudiment pels Buhos! Separats tiren la canya a prop de la plaça d'Espanya, hipsters amb barba i ulleres s'han perdut per les cotxeres, apareixen quan és fosc els lleoners ambulants i un camell fa l'agost a l'estació de Sants, exmolingues reciclats, disfressats de ranes, periodistes cremats que viuen de fer bàners arribant a Ciutat Vella, cantautors que ja no canten i a la porta de l'Ovella quatre guiris no s'aguanten, aturats en tres carreres, enxufats que només cobren regalets per les aceres, jubilats que maniobren, policia, un carreró ara ha perdut el control amb un grup de percussió prop de la plaça del Sol perquè tombin els turistes, la Rambla l'entonejat, ja no queden artistes, els músics han marxat, quatre xinos fent retrats, canaletes ja s'allunya i no queden indignats a la plaça Catalunya.
quan es fan foscos els dies i deixem de ser esclaus. Les tristors són alegries i obrim portes sense claus. Quan es mor la rutina, un racó de la ciutat, Barcelona s'il·lumina quan et tinc al meu costat. Setmana tràgica, la còdia, l'extraradi, la que viu una nit màgica, un dimecres a l'estadi, la bonica, la insalubre, la de l'ambient de l'arena, la que un 12 d'octubre sent vergonya aliena, la dels clubs acollidors, la que adora les gavines i crema contenedors i destrossa les cabines. No teniu respecte per la música en directe i no hi ha projecte per donar-li vida. Quan es fan foscos els dies i deixem de ser esclaus, les tristors són alegries i obrim portes sense claus. Quan es mor la rutina, un racó de la ciutat, Barcelona s'il·lumina quan et tinc al meu costat. I els turistes alemanys, el bressol del mestissatge, pel carrer de mexicans, van buscant algun massatge. I el caòtic barri gòtic, uns nens amb monopatí, van buscant algun narcòtic per arribar al dematí. Quan es fan foscos els dies i deixem de ser esclaus, les tristors són alegries i obrim portes sense claus. Quan es mor la rutina, un racó de la ciutat, Barcelona s'il·lumina quan et tinc al meu costat. Tots vosaltres que heu vingut des de Balaguer, moltes gràcies. Nosaltres ens acomiadem aquí. Demà tindrem, per començar, la Mònica Terribas, taula d'actualitat i nit de bruixes des d'Altafulla. Que tingueu també molt bona entrada de l'estiu, amb nit de lluna plena. Que ho disfruteu. Adéu-siau, fins demà. Gràcies. Gràcies. Gràcies.